Vesprada. Bona vesprada a tots. Anem a començar el ple ordinari d'avui dia 11 de març. Són les 4:30 de la vespre i el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de les actes de les sessions anteriors que van tindre lloc els dies 11, 20 i 22 de febrer de 2019. Algun regidor o regidora vol intervindre? No? Passem a la votació. Vots a favor de la seva aprovació? Queden aprovades per unanimitat. El punt següent és el 24/2019, la dació de comptes de decrets i resolucions d'alcaldia de conformitat amb el que disposa l'article 42 del Reial Decret 2568/86 de 28 de novembre. Algun regidor, regidora, vol intervindre? Senyor Manrique, té vostè la paraula. Muchas gracias, señora alcaldesa, y buenas tardes a todos. Yo simplemente hacer colación a dos resoluciones, la 355, referente a la significativa previsión de gasto para este año en el tema de comunicaciones postales, que ascienden a 10.000 euros más otros 1.000 euros para el juzgado en el periodo que comprende de enero a noviembre de 2019, 11 meses, como para no plantearse sacar el servicio a licitación. No obstante, después haré el planteamiento como veremos más tarde en el punto 27, y haré una pequeña colación al respecto. Y después sobre la resolución 383, sobre la solicitud de una subvención para la redacción de un plan director del puente de Santa Quiteria con un presupuesto estimado de 15.669 euros más IVA. Significar la falta de información al respecto en la correspondiente comisión informativa, y dado que no se ha hecho traslado como tal, se lo pregunto aquí, señora alcaldesa, en el pleno. ¿Se ha pedido esta subvención conjuntamente con el Ayuntamiento de Villarreal para que la actuación, en el mejor de los casos, sea una actuación integral que incluso pudiera devenir aún más, si cabe, a poder recibir más fácilmente la subvención, o se ha hecho por libre solicitando única y exclusivamente el Ayuntamiento esta subvención? Nada más. Muchas gracias, señora alcaldesa. Gracias a vos. ¿Algún regidor más? ¿Regidora? ¿No? ¿Segunda intervención? Le he hecho una pregunta, así que me gustaría que al menos me la respondiera, pues por lo menos para ser conocedores de esta situación, dado que ya en comisión informativa pues no se nos da la correspondiente información. Muchas gracias, señora alcaldesa. Gràcies a vostè, senyor Manrique. Respecte a les comunicacions postals que vostè fa referència, estem adherits al conveni subscrit amb correus, i totes les comunicacions postals que se fan en base a aquest conveni subscrit al que ens vam adherir. I respecte a les subvencions per al pla director, és una subvenció de vora 100.000 euros que trau la Conselleria de Patrimoni, és per l'entorn Vic, en aquest cas l'entorn Vic de Santa Quiteria, del pont de Santa Quiteria, i evidentment s'ha demanat conjuntament amb Villarreal. Això fa temps que ja vaig donar aquesta informació, la vaig fer la informació pública. Se tramita, com no pot ser tampoc d'altra manera, cada ajuntament la seva, però referida i fent un treball conjunt els dos ajuntaments, perquè l'entorn Vic del pont de Santa Quiteria és únic i pertany als dos termes municipals, el de Villarreal i el d'Almassora. Per tant, que queda resposta d'aquesta forma a la seva pregunta. La subvenció de la conselleria aplega fins a 100.000 euros per a aquests entorns, però bé, no vol dir això, quizá siga la quantitat que ens pertoca. Hem demanat el que corresponia segons l'import que està estimat per a la redacció del pla. Gràcies a vostè. Passem d'esta forma al punt 25/2019, dació de comptes del decret pel que s'aprova el pla d'acció resultant de l'informe de control financer de 2017. Alguna intervenció? Sí, senyor Martínez, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Molt breument, després de veure, sabem tots el que és aquest document, però dues qüestions, per si me'l poden respondre ara, i és, parla bàsicament
del tema de la falta de gestió de subvencions, que era un dels punts que se va tratar. Se va donar la modificació de la vacant de TAC d'urbanisme atribuint-li també aquestes funcions, que no està coberta encara, si sabem això quan se cobrirà. I l'altra era respecte al tema de respecte a la modificació de la llei de contractes, que ha provocat un reforç de personal per tot el que ha comportat. En aquests moments, tal com diu l'informe, s'han fet càrrec el Sencuju a través del programa de Sencuju per a aquest treball. Tots sabem que aquest tipus de contractes són temporals, en concret aquests acaben en juliol del 2019. Entendem que és algo que és estructural, perquè la llei de contractes el que ha fet és vindre a modificar tota l'estructura, i si tenim, a partir d'ahir s'ha previst algun tipus de pla per a donar-li més consistència per a tot el tema de la llei de contractes i donar resposta a tota la problemàtica i tot l'increment que s'ha produït en la llei de contractes. Gràcies, senyor Martínez. Algun regidor més? Senyor Beltrán, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, doncs el tema és, o sigui, això de modificar la plaça vacant, i contestar-li que en breu ja està a punt de que vinga a prendre possessió. I bueno, com era una plaça de que era via estatal, entonces no, hasta que no se facin les tramitacions pertinents, pues no toca, però ja està més o menys que en breu s'incorporarà. Serà qüestió de dies. I respecte a l'altre, sí que se va fer, sí que s'ha tingut en... Bueno, se va fer, en principi, se va optar per el Sencuju, i dos persones, i bueno, estem en estudi reforçar el departament per la gran quantitat de contractes que, al canvi de la llei de contractes, estem desbordats en aquest departament, i sí que estem estudiant el tema a veure si podem reforçar-lo d'una altra manera. Gràcies, senyor Beltrán. Sí, senyora Agustí, té la paraula. Sí, bé, bona vesprada a tots i a totes. Simplement jo crec que ja està un poc contestada les qüestions que el portaveu del Partit Popular ha presentat. Això és un pla d'acció que deriva d'aquest control intern d'intervenció, que n'hi havia que fer-lo i que l'únic que d'alguna manera s'ha consignat en el pla d'acció són les mesures a adoptar i el compliment en plaç. Conforme ja he dit, jo tampoc no vaig a donar una data exacta, però la vacant que tenim està a punt de cobrir-se, per tant serà en breu, sense evidentment poder tancar quin serà la data exacta. I en el Departament de Contratació, que sí que és veritat que derivada de la nova llei pues, ha hagut un acumulament de treball, perquè evidentment hi havia que convertir els contractes en un altre tipus de contratació més complexa. De moment ixe va ser en el seu moment la solució que vam adoptar. S'ha millorat el funcionament des del punt de vista administratiu de la gestió, i està tot un poc en estudi, però de moment ixe és el recurs humà que compta el Departament de Contratació. Segon torn de paraula. No? Passem a la... Com és una dació de comptes també, anem a passar al següent punt, que és el 26/2019, dació de comptes de la liquidació del pressupost de 2018. Algun regidor vol intervindre? No? No hi ha cap. Senyor Martínez, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, la liquidació del pressupost no diferís molt, perquè en l'anterior plenari ja vam parlar de la liquidació, de l'execució del pressupost en el quart trimestre, que ve a ser més o menys pràcticament el resultat de pressupostari de final d'any. Sí que hi ve a confirmar pues, qüestions que ja vam parlar allí, com era, pues, per exemple, que s'havia consolidat el tema de la pujada del 15% de la taxa de basures. Sí que m'agradaria en aquest punt fer una referència, perquè sí que és cert que durant l'època del Partit Popular se va pujar la taxa de la basura, se va pujar d'acord als acords que hi havia d'Arcí Plaça, que se confirmaven, lògicament, en els plenaris, hasta ahí arribem. Se feia sempre dia tots els ajuntaments a la vega en base a aquest acord que se prenia allí, que evidentment després era el propi ajuntament. Hasta ahí, com dia, ho sabem. I el que han criticat sempre ha sigut que va ser així en Almassora, va ser també en Borriana, però la resta d'ajuntaments no se va produir aquesta pujada del 15%. És una de les qüestions que hem criticat per a deixar-lo clar. Bé, això és és una de les qüestions que se consolida. També el gasto excessiu en el cost excessiu que n'hi ha en partides de publicitat i propaganda, a banda de l'empresa externa que també hem vist més de 12.000 euros només l'últim any, una empresa externa de publicitat.
El tema de les festes és una altra partida també que hem vist que sobrepassa, més de 100.000 euros, inclús en els decrets de pago d'aquest mes estem ben encara pagos de factures d'octubre. Per tant, és algo que ja també ve sent una constant. I, evidentment, a nivell d'inversions, la més gran, que era la més gran de tota la legislatura, que era la del Trinquet, en aquests moments continua paralitzada, encara que sabem que d'ací poquet començarà. Per tant, al final, després el resultat, ja entra en el que diu el propi informe, el resultat del remanent de tesoreria, estem parlant de 457.000 euros, 457.640 per a ser exactes. En l'any 2017 el tancament va ser de 1.130.000 i si ho comparem amb l'anterior van ser de 3,6 milions d'euros. Per tant, ahí tenim la comparativa de quina ha sigut l'evolució dels remanents de tesoreria. També un altre problema, que voldríem saber si hi ha algun plan, perquè també és un dels problemes que venim arrastrant de forma històrica, és els drets pendents de cobro. Valoren estan aproximadament en 13,6 milions d'euros en aquests moments, encara que han baixat un poc respecte a l'any passat, però encara queden 13,6 milions d'euros. Tenim també, tanquem l'any, en un 40% d'increment d'acreedors de pagament de l'Ajuntament. I també un dato absolutament significatiu que ve a corroborar moltes qüestions que hem criticat en este plenari és que el capítol 2, la suma dels dos, és a dir, personal i gasto corrent, en aquest últim any han sofrit un augment del 1,6 milions d'euros. 1,6 milions d'euros del capítol 2 només en el gasto corrent d'un milió d'euros més que l'any anterior, tenint en compte, i torno a repetir, que en este mes estem pagant encara qüestions de l'any anterior que corresponen al capítol 2, per tant, supera aquest milió d'euros d'increment de gasto. I també parla del descens d'inversions reals, que ha passat aproximadament un 25% menys que l'any anterior. I un altre aspecte que també marca dins de la liquidació són els més de 6.000 euros que n'hi ha pendents de cobro, de pago per part de la Generalitat i de cobro per part de l'Ajuntament de subvencions. Grans nombre d'elles són de programes socials i voldríem també saber si n'hi ha alguna previsió respecte a aquest cobrament. Sembla que això és el que volíem nosaltres ressaltar respecte a la liquidació. Gràcies, senyor Martínez. El Trinquet en aquests moments, avui mateix, ja està també l'empresa allí, ja sap que a més no ha estat paralitzat, sinó que va ser adjudicat el contracte. L'empresa ha estat fent les valoracions prèvies per a reprendre una obra que estava a començar i que tenien que fer precisament a còpies també de materials per a poder començar a treballar, i avui mateixa ja han estat allí. Per tant, pues bueno, alegramos de que això siga aixina i de que puga estar acabada l'obra. Bueno, segur que estarà acabada abans de que acabi l'any. Respecte a senyor Beltrán, sí? Pues te vostre. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, en primer lloc, des de l'equip de govern, donar gràcies al Departament d'Intervenció i al Departament de Tesoria per el seu treball d'obtindre aquesta liquidació. I bé, un resultat pressupostari ajustat de 1.300.000 euros i s'obté d'aquests drets reconeguts nets i la diferència dels drets reconeguts nets i les obligacions reconegudes netes i els ajustos de romanents i desviacions financeres positives i negatives. Respecte a les sumes d'aquestes quantitats, dir que aquesta despesa computable del 2018 no supera el límit de la despesa computable del 2017, per lo que se complís i s'arregla el gasto, encara que diuen que sí, que s'ha fet més, hem gastat més, però hem fet més coses. Per això la partida de gasto corrent és major, però sempre complint i s'arregla el gasto que ens marquen aquestes directrius. Respecte a la taxa de basures, ho hem comentat moltíssimes vegades, si a nosaltres ens venen
que se genera més basura, això té que repercutir no tot a l'Ajuntament, sinó que una part la van repercutir als diguem, als contribuents. Per què? Perquè faria que reciclarien més i no tindrien tantes quilos de basura. No sé si és per el sistema d'embalatges o per el sistema de generació de basures que crea la gent, però bueno, se veu que aquesta tendència cada vegada és major, i és una decisió que es va prendre en aquest moment per no causar aquest sobrecost a l'Ajuntament, que normalment estem assumint ja un percentatge més alt que en altres anys també que paga l'Ajuntament d'aquest sobrecost de la basura. I aquest sobrecost venia per aquest transport que se feia i per a altres plantes, que ja s'ha explicat moltes vegades així en aquest Ajuntament. Respecte al trinquet, que bueno, ja s'ha comentat que avui estan les estructures del trinquet, ja porten unes setmanes fent les estructures i avui ja estan ficant-les allí en el que es col·locant les estructures del trinquet. Bé, jo crec que el nivell, comentant del nivell de liquidació del pressupost, sí que ha sigut el trinquet el que ens ha restat i aquest número d'inversions que s'han fet menys, però bueno, esperem que ara en breu s'acaben de materialitzar. I els números dona aquests números de remanent de tesoreria un poc més baixets perquè moltes factures han arribat a final d'any i bueno, no s'han pogut pagar en l'últim període i se computarà, no? S'han pagat a principi d'any. Gràcies, senyor Beltrán. Senyor Agustí, té vostè la paraula. Sí, bé, algunes consideracions. Jo, un poc la primera, per enmarcar un poc la intervenció. A mi no m'ha quedat clar, de l'exposició que ha fet el portaveu del Partit Popular, si la evolució en el remanent de tesoreria li pareix un dato positiu d'execució del pressupost o no, perquè vostè ha marcat, jo li pregunto, si me permetís també que faci aquesta qüestió dirigida al seu grup, no m'ha quedat clar, perquè sí que és veritat que ha donat les xifres d'exercicis anteriors, és veritat que teníem un acumular remanent de tesoreria, si m'ho anem a altres exercicis, inclús en torno als 3.492.000 del 2015, i en aquest moment estem en un remanent positiu de 457.000, que jo crec que és un dato, des del punt de vista de l'execució pressupostària, positiu. Donar diverses claus que crec que ja vam donar quan vam passar, és cert, l'informe del quart trimestre, i per deixar clar alguns conceptes que també s'han dit ara, és a dir, estem en la millor execució pressupostària d'aquesta legislatura, aquest exercici ha sigut el que millor ha executat el pressupost global, per tant és un dato positiu. Estem també en un nivell d'inversió semblant a d'exercicis anteriors, no és cert que haguem tingut un percentatge d'inversió inferior, estàvem en aquest 69%, tot i que el trinquet no l'hem pogut executar, i això ja també vaig explicar, que això a partir d'un gran esforç que va fer aquest equip de govern de transformar aquesta inversió, que evidentment s'havia quedat bloquejada, en altres perquè el resultat final no fos en absolut un percentatge inferior a exercicis anteriors. Per tant, si hem executat més, hem seguit un poc la línia d'inversió, crec que estem davant d'un pressupost respecte a la liquidació excel·lent i positiu. Jo no vaig entrar en consideració, senyor Martínez, de la Reciplaça. Vostès, evidentment, tenen, conforme vaig dir, poques ja conceptes electorals o preelectorals que ficar damunt de la taula, però sí que li donaré datos. Perquè quan vostè parla de la pujada, se'n pot anar a un dato objectiu comparatiu, que és la pressió fiscal. I mira, la pressió fiscal actualment del municipi d'Almassora, que és la ràtio que és dels ingressos fiscals dividida per el número d'habitants, estem en 537,2. Si m'ho anem, per exemple, a un exercici com el 2012, en aquest municipi estàvem en 708. I evidentment hem anat consolidant una baixada a la pressió fiscal perquè és evident, per més que vostès vulguin repetir i repetir, que no han hagut pujades en els impostos, que per tant hem fet una política absolutament de contenció. Convindrà amb mi, perquè també és un dato que en ocasions hem ja pogut ficar damunt de la taula, que la reducció de deuda és espectacular. Jo permetixo que gasti aquesta paraula, és que és espectacular. Per què? Perquè aquest equip de govern ha gestionat, a més, pensant en reduir la deuda, aplicant el remanent de tesoreria en uns percentatges importants a aquesta reducció. Aquest ajuntament el 2013 tenia 11,8 milions d'euros de deuda i actualment ne té 2,6 en la liquidació inicial del 2018, que evidentment és un dato inferior al tancament del 2018. Per tant, jo crec que són datos objectius des del punt de vista econòmic que estan ahí, que són absolutament inqüestionables, que jo, evidentment, aprofito una vegada més per agrair el treball de la part tècnica del Departament
d'intervenció, però també crec honradament i honestament que aquest equip de govern ha gestionat aquest municipi des del punt de vista de l'execució en inversions, en gasto corrent, com vostè ha manifestat, en reducció de deuda, d'una manera, jo crec que més que en nota. Gràcies, senyora Agustí. Segona intervenció. Senyor Martínez, la paraula. Sí, per fer algunes valoracions, jo crec que els posicionaments estan molt clars, tant de vostès com els nostres, però, evidentment, lo de les inversions no m'ho invento jo, els números absoluts parlen de 6.000 euros menys d'inversió en matèria d'inversió, ho trac de l'informe, no me l'invente. Respecte a la pressió fiscal, pues, bueno, són ràtios i són, no vaig a dir res més, ahí estan les ràtios, i respecte a la reducció de la deuda que dient, doncs pues, mire, clar que és que no en tinc un més remei. O sea, ara trauen pit de la reducció de la deuda quan han criticat una de les lleis, una de les normes que els ha obligat a la reducció de la deuda, com era l'aplicació, la normativa que del denostat ministro Montoro, que tant l'han criticat vostès així. Per tant, nosaltres ens alegrem, no estem dient res respecte al sanejament de l'Ajuntament. Mira, és que, evidentment, vostès ja van heretar un Ajuntament sanejat, a pesar de la bancarrota que vostès van dir que anaven a tindre. Perquè així se'ns va dir que estàvem en la bancarrota, que teníem que pagar la vina de Generalitat i no sé quantes coses més, que estàvem en la bancarrota. Doncs pues mire, vostès van heretar un pressupost que els primers mesos van poder fer modificacions de crèdit de quasi 2 milions d'euros sense demanar-li un préstec, que eren tot en diners que estaven en l'Ajuntament, van tenir uns remanents a final d'any de 3 i pico milions d'euros. Per tant, bueno, pues tot el que hagin fet, s'han gastat més diners? Pues s'han gastat més diners. Després ahí podem entrar, senyor Beltrán, si estan ben gastats, no estan ben gastats, si, com hem dit més d'una vegada, si les actuacions per a 6 persones, aquestes qüestions que han repetit així moltes vegades, o la política d'assumir el cost de la basura, com han parlat més d'una vegada, que és un cost que és per a tota la població, assumir-la entre tots els veïns, o els 200.000 euros menys d'ingressos a la piscina, que el que van fer és assumir-los des de l'Ajuntament i beneficiava pues, els 1.500 socis que poden haver com a màxim. Per tant, són criteris, simplement. Val? Entonces, bueno, són qüestions que són totes matisables i que, evidentment, nosaltres ho hem ficat damunt la taula i volíem ficar-lo també en el tancament d'aquest exercici. Gràcies, senyor Martínez. Senyor Beltrán, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, fer constar el gran esforç que s'ha fet des d'aquest ajuntament per ajustar bé el pressupost, gastar el mínim possible en fer més inversions, totes les possibles que han pogut fer, com el tema del trinquet, intentar canviar els diners per ficar altres inversions que se poden executar lo antes possible. Per recuperar aquests diners, perquè sabíem que no se podia executar el triquet en breu, i bueno, pues aquest esforç ha sigut gran i volia recalcar aquest gran esforç que han fet tots els polítics i tots els tècnics per ajustar i per donar més servei lo que és a la ciutadania, que és la base. Respecte a l'endeudament, pues sí, pues hem reduït quasi en 9 milions d'endeudament en 4 anys, que és molt important aquesta reducció d'endeudament, i bueno, l'Ajuntament, pues bueno, pues, o 4, en 4 anys ha dit. Entonces és un esforç que s'ha fet i bueno, que és prou important. I respecte al gasto, ja que ho ha comentat, que sí, s'ha augmentat el gasto, però sempre complint aquesta regla del gasto, perquè el que han fet és fer moltíssimes coses en aquest ajuntament, moltíssims programes, moltíssimes plans que han tingut, i la veritat que és millorar tots aquests servicis, tots els contractes que estaven molt limitats en aquest ajuntament, contractes que en la seva època van reduir moltíssim, van limitar moltíssim, i nosaltres hem ampliat per a millorar el servei de la ciutadania, tant en el contracte de neteja, el contracte de tots els contractes que n'hi havia que estaven tots limitats. Bueno, pues això el que fa és pujar aquest gasto corrent, però millorar sempre els serveis de la ciutadania. I respecte a la taxa que diuen vostès, pues, bueno, nosaltres no hem pujat l'IBI com vosaltres
com vostès pujaven, que marca l'Estat, i s'ha pujat el 5% tots els anys que marca l'Estat, de pujar el 5%, nosaltres no el van pujar, i un marco moral pujar-ho, i nosaltres el van congelar, i se impost no el van pujar, que ens obligava a pujar-lo al 5%, i això són aquestes polítiques de no pujar els impostos. O el tema de la piscina, per exemple, que me recordé jo en l'època aquella, que el primer que feien era pujar totes les taxes de la piscina, i al final van deixar el servei que no anava ningú a la piscina, i ara, sin embargo, són serveis que estan plens de gent, que és el que se vol donar des de l'Ajuntament, un servei a la ciutadania que siga social. Gràcies, senyor Beltrán. Senyor Agustí, té la paraula. Sí, jo intentaré ser breu. Jo crec que poc que discutir en el Partit Popular en matèria econòmica, perquè vull recordar-li que el pressupost de l'exercici de 2019 vostès el van aprovar conjuntament amb nosaltres. Així van haver 20 regidors de 21 que van aprovar uns comptes que estic segur de que ho saben, però a més de la part del gasto també està la part dels ingressos. Per tant, vostès van recolzar tot el que era el pressupost municipal, que recollís, evidentment, aquestes dues dinàmiques, que són els ingressos que deriven de les diferents transferències i també dels impostos i de les taxes, i evidentment també de la part d'on d'alguna manera gastem en capítol 1, en capítol 2, en transferències o en capítol 6. Per tant, jo crec que podem seguir parlant, però poca discussió podem partir, perquè vostès evidentment van tindre un recolzament, cosa que jo els torno avui així a agrair. Mire, jo no són posicionaments ni polítics ni ideològics, són datos objectius. Quan jo li he parlat de la pressió fiscal, vostè hi ha alguna cosa així com, bueno, pues això està ahí i tal. No, això és un dato objectiu. És un dato clar que el que demostra és que la pressió fiscal que patís el ciutadà i la ciutadana almassora és menor que en els exercicis anteriors. Jo no dic res més. Cada un ja trau les seues pròpies conclusions, incluïs vostès, que també les poden traure, perquè a més van tindre la responsabilitat en matèria econòmica i en matèria de gestió en aquest ajuntament. I d'alguna manera jo crec que al final les dades són com són. El 2015, a l'inici, teníem 6,6 milions de deute, que bueno, jo no sé si ens van entregar un ajuntament sanejat. El que sí que sé és que la següent corporació, siga la que siga, sí que rebrà un ajuntament molt més sanejat, perquè la deuda l'hem baixada fins, conforme he dit, a l'inici del 2018, en aquests 2,6 milions d'euros, i caminem cap a la deuda zero. Simplement li faré una consideració, que és òbvia, però diguem-lo al revés, perquè vostè diu que la llei Montoro ens obligava. Home, no, haguem pogut no amortitzar i volcar els diners a més remanent de tesoreria. Però, evidentment, el que hem volgut és reduir el deute, perquè, evidentment, aquest ajuntament, d'alguna manera, no paga aquests interessos, i perquè crec que és bo pel conjunt de veïns i veïnes d'Almassora. Gràcies, senyora Agustí. Acabada la dació de comptes de la liquidació del pressupost, passem al punt 27/2019, dació de comptes de l'informe d'intervenció de les resolucions contràries a les objeccions efectuades en 2018. Algun regidor o regidora vol intervindre? Senyor Manrique, té vostè la paraula. Muchas gracias, señora alcaldesa. Muy brevemente, con la nueva ley de contrataciones, el criterio de precio ya no es válido por el que se podía contratar de forma directa determinados servicios, dividiendo los mismos en varios en un determinado periodo de tiempo. Y entra en marcha el valor estimado que determina el conjuntar los correspondientes servicios que son susceptibles de constituir un mismo objeto, y de la que el propio informe de intervención manifiesta en este sentido sobre la tramitación por la vía de ordinaria de la contratación del servicio de grúas, el de alarmas, el de gas y el del bus de la URGI. Yo simplemente sí que les pido que tengan en cuenta en este sentido, y ya he manifestado en otras ocasiones, en cuanto a, refiere al menos la contratación del tema de los castillos de fuegos artificiales, la recogida de animales, el alquiler de la carpa, el alquiler de barreras para fiestas, la televisión, las contrataciones de obras para el acondicionamiento de acceso de aceras, o incluso el servicio de comunicaciones postales que anteriormente en la dación de decretos he manifestado. Simplemente pues que se tengan en cuenta y se liciten o se saquen por el procedimiento ordinario correspondiente por cumplir el tema de la ley de contratación. Muchas gracias, señor alcalde. Gràcies, senyor Manrique. Alguna intervenció més? No? Senyor Beltrán, té vostè la paraula. Bé, ahí està. Bueno, estan tots els informes i justificatius de per què
aquest servei de grua, aquest servei d'alarmes, el tema del subministre de gas, el servei de la UGI, la justificació perquè se van quedar, se va acabar el contracte i se tenia que tornar a licitar i les factures se tenien que pagar i les factures no podien deixar-se sense gas a la piscina o sense servei de grua sense fer aquest servei o el subministre de gas als col·legis també o el tema del bus de la UGI pues, ja se va solventar en el tema d'aquest conveni que se va fer en Borriana. S'han solventat aquestes solucions i bueno, ahí estan tots els informes justificatius. Gràcies, senyor Beltrán. Senyor Agustí, té la paraula. Sí, bé, jo no vaig entrar un poc a la justificació, entenc que tampoc ningú grup ha fet manifestacions al respecte, està justificat els diferents servicis que evidentment han estat fora de lo que és la normalitat dins del servici, dins de la llei de contractes. Jo simplement volia fer una intervenció i una reflexió, senyor Manrique, jo li agraïs, i li ho dic en un tono positiu, certament, però les objeccions són estes, no les que vostè ha manifestat, és a dir, així i tot, algunes de les que vostè ha manifestat estem treballant en poder redactar els plecs de condicions. Gràcies, senyora Agustí. Alguna intervenció més? Segona intervenció? No? Vale, passem, per tant, a el punt 28/2019, dació de comptes de la memòria anual de serveis de la policia local de l'exercici 2018. Algun regidor? Sí, senyor Manrique, té vostè la paraula. Muchas gracias, señora alcaldesa. Yo, en primer lugar, simplemente agradecer y reconocer el trabajo en la elaboración de esta memoria a la jefatura de la Policía Local y en la que se refleja todo lo relativo a este departamento. En este sentido, sí que quisiera trasladar la preocupación y la necesidad de reforzar la seguridad en determinadas zonas de la población sobre el incremento de delincuencia, conflictividad y faltas de convivencia y que di traslado también en la dación del año pasado y en lo que se refiere sobre todo al menudeo de drogas y que, por miedos a posibles represalias, nuestros vecinos no denuncian, como así me han manifestado en repetidas ocasiones. Y es evidente que el problema está ahí, y lo digo por las zonas a las que refiere la calle Borriol, la calle Juan de Austria y las proximidades en Plaza Botánic y en la calle San Martín y Plaza San Martín. Por lo que sería conveniente una mayor presencia policial en ese sentido, así como un mayor número de identificaciones de quienes acceden a estas zonas que todos conocemos y que indiscutiblemente haría que menguara la venta y el trapicheo de drogas y, por tanto, estos puntos de delincuencia. Trasladar también la gran cantidad de quejas que me llegan sobre el tema de los orines y las deposiciones de perros en las vías públicas, que hacen necesario llevar campañas sancionadoras más agresivas por parte de la policía local y, sobre todo, castigar la reincidencia, máxime cuando hay una ordenanza al respecto que regula las obligaciones en cuanto a la tenencia de animales. Trasladé en comisión la posibilidad de llevar a cabo la unidireccionalidad de varios viales por cuestiones de seguridad al jefe de policía, referente en este caso también a la avenida Castellón y San Fernando, a la calle Boqueras, en el tramo que va y que comprende las calles entre la calle Purísima y la avenida José Ortiz, incluso Constitución, dado que la unidireccionalidad se ha llevado también a cabo en grandes ciudades y en pueblos importantes y son susceptibles de tener una mayor dificultad para poder ejecutarlo y se han podido llevar a cabo. Máxime, y por tanto en Almazora se podría llevar a cabo si hay, claro está, una voluntad política y que indudablemente incrementaría lo que es la seguridad de nuestros ciudadanos. Aunque ello, y así lo manifesté en la propia comisión, conllevará la remodelación y el estudio de la redireccionalidad de otros viales adyacentes a los mencionados, reincidir que es una cuestión sobre todo de seguridad y que una vez llevada a cabo nuestros ciudadanos generarán un nuevo hábito de acceso a los diferentes viales según convenga. A ello, el propio jefe de policía sí que manifestó que se estaba llevando un estudio en cuanto a lo que refiere a la avenida Castellón y a la calle San Fernando, pero que sobre las otras zonas mencionadas pues no hay nada al respecto. Yo simplemente les pido que hagan una ampliación y la posibilidad de estudiar esta posibilidad de unidireccionalidad en toda la población, dado que ya me reitero, pero no deja de ser evidentemente una preocupación que redundaría en una mayor seguridad para nuestros ciudadanos. Y simplemente, nada, agradecer nuevamente y trasladar la enhorabuena por el trabajo que realiza la policía local de Almazora en nuestro municipio. Muchas gracias.
Gràcies a vostè, senyor Manrique. Senyor Vinyals, té vostè la paraula. Sí, bona vesprada a tots. Simplement després del exhaustiu informe que ens va presentar el jefe de la policia local, el senyor Verdoy, jo crec que queda demostrat que tenim una policia més que eficient. Crec que són els primers que saben els punts de millora que a hores d'ara tenen que fer, que portar al terme, però destacar, evidentment, que tenim una policia que ens podem sentir orgullosos d'ella. Jo, per la meva part, volia que traslladar de forma personal el meu agraïment i estic convençut, com he dit, que els punts de millora, que són els primers que saben on s'han de fer, me consta que ficaran tot l'interès del món per aportar a terme aquestes millores i que podem sentir-nos, com he dit, orgullosos de moment de la tasca que estan portant any darrere any. Gràcies. Gràcies a vostè, senyor Vinyal. Senyora Vagante, vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bueno, como vamos a decir todos, antes que nada reconocer pues que hacen un trabajo fantástico, que hacen todo lo que pueden, que se implican, que la verdad es que después de que el jefe de policía nos explicase todos los datos, todo lo que hacen, es incluso increíble que puedan llegar a hacer tantas cosas, eso es cierto. Pero, y lo que ha dicho el señor Manrique, es cierto que hay muchos ciudadanos que tienen quejas sobre la policía local, porque creo, sinceramente, que muchos no entienden cuáles son las competencias de la policía local, cuáles son de la Guardia Civil y de la Policía Nacional. Pero sí que es cierto que quizá a los ciudadanos les falta un poquito de esa información, qué es la función de un policía local. A mi manera de entenderlo, creo que les falta ese poquito para entender, no culpabilizar a la policía local por no hacer unas actuaciones que realmente no puede. No puede, no es que no quieras, es que no puede. Y bueno, dicho todo esto, no puedo dejar de decir el problema que hubo en la policía local, que había solamente tres agentes, cuando tendría que haber cinco. En festivo, se firmó en un convenio. Es cierto que luego, cuando el informe que nos pasaron, había gente de baja, había gente de vacaciones, pero creemos que eso es en parte justificar lo que no se debe justificar. Debe haber los cinco agentes. Creo que este pueblo tiene 26.000 habitantes y menos mal, y afortunadamente nunca ha habido nada grave que lamentar, pero quizá no deberíamos llegar a esa circunstancia. Y bueno, desde luego no dejar de admirar ni de promocionar la capacidad que tiene la policía local de este pueblo. De hecho, con lo de las víctimas de violencia de género y todas estas cosas de mediación, la verdad es que hacen una labor increíble. Pero sí que es cierto que muchos padres creen que la labor de la policía local en mediación, por ejemplo, en conflictos de instituto, pues que no es suficiente. Yo supongo que es que están empezando un poco y que todo esto que se lleve a cabo realmente 100% efectivo costará. Pero sí que es cierto que algunos padres tienen ciertas quejas porque se supone que la policía local también es mediación en conflictos de institutos y cosas así. No, no es policía local. Bueno, pues entonces también están equivocados en ese aspecto. Porque de hecho han venido a decírmelo, que ellos creen que hay una persona aquí que es de mediación que puede ser para ese sector. Si no lo es, lo explicaré. Porque de verdad la gente, más de los que creemos, consideran que mediación también es para los centros escolares, institutos y todo esto. Pero bueno, aparte de todo eso, pues agradecerles el trabajo que hacen, es admirable, han dado un gran ejemplo a los ciudadanos de este pueblo, porque ahí tienen que tener más paciencia que un santo, eso hay que reconocerlo, y nada, que sigan así y por muchos años. Gracias. Gracias a usted. El tema de mediación en los centros escolares y los centros educativos está dentro del propio centro educativo y es cada centro el que marca y establece cómo se lleva a cabo. No interviene la policía local en dentro de los colegios ni dentro de los institutos tampoco. Segundo tor de palabra, señor. Bueno, segundo, ¿no? Primer tor de palabra, señor Martínez. Sí, molt breument també, senyora alcaldessa, per transmetre la mateixa felicitació a la policia local per el treball que ens va presentar el cap de policia en la reunió, però més enllà del treball que exhaustiu i que va ser molt detallat i el qual no anem a entrar ara perquè ja va ser motiu en la pròpia comissió, sí que donar-li i s'enhorabona per el treball del dia a dia. N'hi ha que tenir en compte que és un treball de 24 hores dels 365 dies de l'any, per tant, i s'ha dit que això és important. I que per damunt de les qüestions que puguen haver de moltes vegades inherents al seu treball, perquè una de les funcions que té la policia és la sancionadora, quan se produeixen comportaments o qüestions que han de ser per damunt
d'aquesta funció sancionadora i que de vegades porta aquesta fama, jo me quedé en la del recolzament, la d'ajuda al ciutadà, que tantes i tantes vegades, de forma discreta, no se dona tanta promoció com la que la sancionadora, que per desgràcia té molta més repercussió. Per tant, no entraré en més detalls, sí que m'agradaria també una qüestió, que és el tema de una de les qüestions que se va plantejar, és el tema del retén permanent en la platja. Se mos han arribat en estos dies també queixes dels propis veïns, de l'incompliment dels horaris, inclús d'un cartell que n'hi hagi anunciant d'horaris d'atenció que no se complixen, i per lo que nosaltres vam parlar en ells, pensant que podia ser algo puntual, que podia haver algun tipus de servei, es comentaven que no era algo puntual, sinó que era algo estructural. Per tant, saber exactament si pensen fer algo respecte a aquest tema, perquè es consta que és algo que passa prou. Gràcies, senyor Martínez. Senyor Beltrán, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, doncs, aquest agraïment a tot el Departament de Policia, des del primer a l'últim, per el gran esforç que se fa. La veritat que bueno, no se veu moltes vegades aquesta proximitat, no?, que n'hi ha del policia a la ciutadania. La tasca que fa no és una tasca sancionadora pura i dura, sinó que és una tasca informadora, és una tasca de primer auxili, no?, per el tema, per exemple, d'equidades d'emergència, que són els primers que acudissin a atendre antes dels serveis sanitaris, són els primers que acudissin ahir, i realment inclús han salvat vides en determinats moments per aquesta premura que han tingut en assistir a aquestes víctimes. El tema de víctimes de violència de gènere, que ha sigut molt important, més de 2.533 intervencions que se fan totes les dies de matí vesprada a aquestes dones víctimes de violència de gènere que n'hi ha en la nostra localitat, és molt important aquesta tasca diària de seguiment i recolzament a aquestes víctimes. El tema d'atestats policials s'han reduït, intentem que la senyalítica intenta senyalitzar millor els camins, intenta senyalitzar millor el nostre poble, la veritat que fa que n'hi ha menys accidents, i el tema de rades pedagògiques ha sigut molt important també, perquè en determinats llocs s'ha vist que han sigut efectius i s'ha disminució de la velocitat en aquests determinats llocs. Tot el tema del descens de les queixes en casals també ha sigut molt important per aquesta informació prèvia que s'ha fet en èpoques festives, inclús durant tot l'any, a aquestes zones on hi ha casals tot l'any, aquesta informació als usuaris d'aquests casals que tenen que comportar-se i conviure en els veïns que estan ahir, han baixat aquest 40% les queixes en el que són casals. Bé, en definitiva, un treball diari, com s'ha comentat, un treball alguna gent, com diu Manrique, diu que tenen que reforçar en alguns àmbits que no correspon. Jo li ho he explicat a vostè moltes vegades, que el tema de drogues, el tema de menudeo, no és una competència de la policia local, i vostè insistís una altra vegada sí en el pleno que no fan la seva llavor en aquest tema, és que no li correspon, i sí que fan identificació, sí que fan la primera, quan hi ha una queixa o alguna, sí que actuen ahí, i realment no són competència, però la primera acció sí que la fem, després ja se deriva a la Guàrdia Civil, però qui són les competències de fer aquest seguiment o aquestes investigacions, però la primera, si n'hi ha una quirda, una denúncia, una quirda, aquest telèfon que hem ampliat, hem ampliat una línia nova de telèfon, que és el 964-56-0007, i aquesta línia nova perquè puguen entrar més quirdades i quirdades en espera, deixar-les i atendre-les millor. La veritat és que quan se bloquejava només n'hi havia una línia, si una persona estava molt de rato a tenir aquesta persona, l'altra quirda no entrava. Llavors ara se pot dir un moment d'espera, és urgent o no és urgent, i la veritat que se millora el servei. I aquest servei també que se millora en la remodelació de les instal·lacions, per donar una millor atenció al ciutadà, una atenció que estàs ficant denúncies i no tingues a un altre que està atendent al mostrador que escolte el que està dient el de la denúncia al costat. S'han fet uns despatxos nous. Tot això per donar un millor servei a la ciutadania, que és la base
de lo que es la policía local, ¿no? Y después tú dices campañas que s'han fet, campañas de prevenció, de prevenció tan a nivell de propia policía local com la metropolitana. S'han fet campañas de metropolitana també que s'han fet, inclús algunes les han liderades així, com el tema de gossos perillosos. Campañas que han sigut molt positives en aquest sentit, o l'ús de la bicicleta que se va fer també, o campañas de antidroga. Pues aquestes campañas han sigut positives. I després altres campañas que nosaltres fem mensualment, campañas que la gent no deixi aquests excrements dels gossos en terra, l'ús del cinturó de seguretat, l'ús de comportar els xiquets en societats quan van al col·legi que no el porten en les condicions que toca. I les campanyes s'han fet i se van fent constantment en aquest ajuntament per part de la policia local i són molt efectives. I, bueno, en principi, primer són informatives, perquè quan les funcions són informatives, però al final qui no incomplís, al final ja arriba el moment de sancionar. Però la campanya informativa és molt positiva i és efectiva per aquesta reducció de les sancions que han hagut. Moltíssimes gràcies. A vostè. Senyor Agustí, té vostè la paraula. No, de manera molt breu, simplement d'alguna manera per traslladar, ja vam fer en la comissió informativa corresponent on se van donar les dates, no?, que en definitiva és el que portem al plenari, que és la memòria, que és allò, aquell document que resumís totes les actuacions de la policia. Per tant, d'alguna manera avui expressaré en nom del grup municipal socialista la nostra felicitació a tots els homes i dones que conformen la nostra plantilla municipal, que fan aquesta tasca que un poc el regidor ha explicat, que jo evidentment no vaig entrar a tornar a desenvolupar des del punt de vista les enormes actuacions. Sí que és cert que tenim d'alguna manera un compromís, jo crec que és un compromís que hem de compartir, perquè, bueno, també és veritat que la satisfacció i expressar d'alguna manera o ficar en alça el valor que fan tampoc mos té que restar la part de seguir millorant en el procés. La policia fonamentalment necessita formació, necessita que siguem capaços de cobrir aquestes vacants de policia, perquè al final l'aspecte numèric al final és un recurs humà, i un poc també per el que comentava la senyora Bagan, doncs, bueno, en aquest procés estem, sabem que se van aprovar les bases i podrem en aquest moment ja iniciar els processos de cobrir aquestes vacants per tindre una plantilla de policia municipal en un número que al final, per tornar un poc a criteris objectius, també són ràtios, no? Al final un bon servei s'optimitza quan la ràtio poblacional te dona una ràtio de servei de policia al ciutadà. Per tant, jo simplement acabar un poc tornant a manifestar la nostra satisfacció i el nostre compromís, evidentment, de l'equip de govern de seguir millorant aquests tres eixos que són absolutament imprescindibles: la formació, els mitjans que se fiquen a l'abast i el número de plantilla. Gràcies, senyor Agustí. Senyor Manrique, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa, i molt breument per puntualitzar un tema que ha dit el senyor Beltrán. Jo no he criticat la policia local en cap moment, simplement ha dit que seria conveniente una major presència policial. Evidentment, la policia local patrulla, i patrullar en massa assiduïtat per determinades zones, evidentment, pues incomoda, en cuanto menos incomoda a quienes alteran el orden público. Y otra de las potestades que tiene es la identificación de quienes alteran el orden público. O sea, evidentemente hay una alteración y la policía tiene la potestad y la posibilidad de identificar a estas personas. Simplemente esa puntualización. Muchas gracias. A usted, señor Manrique. ¿Alguna intervención más? El segon, no? Bueno, pues, comentar que patrulla, 12.000 quilòmetres de patrullatge de la policia local són un munt de quilòmetres que estan ahí en l'informe, i sí, identificacions se fan qualsevol persona que tinga una característica sospechosa se l'identifica. Això se fa sempre. Sempre hi ha moltes identificacions. Una altra cosa són competències que són ja de droga, que hi ha competències, ja s'ha comentat, que no és de policia local. Però la primera immediatesa sí que la cobreixen. I respecte al que ha comentat el senyor Martínez del retén de policia, sí que hi ha un servei permanent de policia, el que passa que hi ha moments puntuals que pugen a fer les visites de xiquets d'escolatges, es toca pujar al poble a fer visites
de Siquets, després tornen allí, fan la ruta, però ells no estan físicament allí en el retén, estan un moment, però estan identificats, si se queda per telèfon a central, en un moment estan allí perquè estan per la zona, però realment ahí fica un servei de que està obert el retén, però bueno, estan per la zona fent les tasques policials que li correspon en la zona de la platja. Gràcies, senyor Beltrán. Donem per finalitzat ja aquesta dació de comptes i passem al punt 29. Hi ha una xicoteta errada en els números, està barallat l'1 per el 0, és 29/2019. Adjudicació de la contratació del servei d'operació de crèdit a curt termini per import de 3 milions d'euros. Alguna intervenció? Senyor, sí, el senyor secretari mos llitja el apunt objecte d'acord. Sí, primer punto, adjudicar la contratación de servicio de operación de crédito a corto plazo por importe de 3 millones de euros a Caixa Almasora según la siguiente oferta. A, diferencial sobre el tipo de interés, Euribor a 3 meses más 0,31%. B, tipo de interés de demora diferencial sobre el tipo de interés, Euribor 3 meses más 0,81 puntos. C, tipo de interés acreedor cuenta corriente, diferencial sobre el tipo de interés, Euribor 3 meses. Segundo, disponer del crédito por importe de 3.000 euros, operación contable D, con el número 2.560 de la partida 20.011.310. Y luego el régimen de recursos. Gracias, señor secretario. Señor Manrique, te voy a dar la palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bien, yo, según me consta, la contratación de esta operación de crédito se ha ajustado modificándose a 2 millones de euros y, por lo tanto, se ha llevado a cabo mediante decreto de alcaldía, al no superar ya el 10% de los recursos ordinarios del presupuesto de ayuntamiento, que sí sobrepasaba al 13,09% si se contrataba el préstamo de 3 millones de euros y, por tanto, debía de aprobarse por este órgano, por el Pleno. Por lo tanto, entiendo que el equipo de gobierno, ya fiel a su mediocridad, va a votar en contra de esta adjudicación, cuando incluso en la comisión informativa votaron a favor. Señor Beltrán, sí que me gustaría que me resolviera esta cuestión como responsable del área de Hacienda que es. Si en el ejercicio 2017 se hizo una contratación de crédito para cubrir el desfase de gastos e ingresos de 2 millones de euros y no se utilizó un solo euro, al igual que ocurrió el año pasado en el 2018, en la misma cuantía, teniendo en cuenta estos precedentes, ¿cómo para este año traslada a este pleno la propuesta de 3 millones de euros? Pero voy más allá y, según la información que tengo, objetivamente las necesidades reales del ayuntamiento para este año están cuantificadas en más o menos 700.000 euros. Y, pese a ello, van a modificar, como ya he dicho, la cuantía del préstamo un 30% menos de lo que iban a pedir, pasando de 3 millones a 2 millones de euros, pero aún así dobla con creces las necesidades reales del desfase previstos entre gastos e ingresos. Señor Beltrán, ¿acaso esto no es una mediocridad? ¿Cómo ha gestionado usted este tema? Con independencia de la responsabilidad del Departamento Técnico de Tesorería para solicitar una cuantía desfasada, ¿está usted como político para filtrar y no haber llevado a cabo tan excesivo importe? Muchas gracias. Sí. Gracias a usted, señora Vagante, la palabra. Gracias, señora alcaldesa. Yo no voy a decirle mediocridades. Solo quiero preguntar si esto es un criterio político, ha sido tesorería, y por qué esta cantidad, porque nos consta que el año pasado pues fue otra cantidad que no se utilizó y, bueno, nos ha llamado la atención. Realmente esas son las preguntas. No voy a decirle si es mediocre, deja de serlo, perdone. Gracias. Sí. Señor Beltrán, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, en principi, jo sóc el president de la comissió, no sóc el regidor d'Hisenda. El regidor d'Hisenda és una altra persona, jo ja porto a regidoria, no me falta a mi la d'Hisenda ja. Però, bueno, a part d'això, el tema de l'adjudicació d'esta operació de crèdit, bueno, en el seu dia, quan se va plantejar, pues van plantejar la tesorera un import de 3 milions d'euros perquè va a raïs d'un pressupost més elevat, pues creia convenient aquesta quantitat. Ara s'ha vist que ja estem finalitzant el mes de març i realment s'ha valorat que potser l'import no era el convenient. Entonces, l'explicació és aquesta, no n'hi ha una altra explicació.
Jo més ja no li puc donar, el regidor d'Hisenda li donarà les explicacions que corresponga, però pa, és que m'acusa a mi com que jo segur del que ha fet tota l'operació, pues el regidor d'Hisenda li farà totes les explicacions pertinents. Gràcies. A vostè, senyor Agustí, té vostè la paraula. Sí, senyor Manrique, jo sóc el regidor d'Hisenda i membre d'aquest equip de govern, també el senyor Roger, que és membre d'aquest equip de govern. Però mire, li ho intentaré explicar, és fàcil. A més, estic segur que quan li ho explicaré, hasta vostè votarà en contra de la concertació d'esta pòlissa de tesoreria. Sí, estic convençut. No, no se riga, no se riga. Espere, però me deixa explicar-me i li ho diré perquè és molt més fàcil. També li faré un incís, perquè vostè des del divendres fins avui porta parlant en tot el món, el qual a mi em pareix molt bé, i si haguera vingut i m'haguera preguntat a mi, li ho haguera explicat d'una manera molt més senzilla perquè vostè ho haguera pogut entendre. El pla de tesoreria no el fa ni el senyor Beltrán, ni jo, ni la senyora alcaldessa, ni ningú, i vostè tampoc. El pla de tesoreria el fa la tesorera. Si vostè recorda, i fem una xicoteta historieta que va darrere, el pressupost d'enguany té un augment considerable en la quantia, fins 30 milions. Per tant, si vostè se'n va i aquest document, que és el pressupost municipal, se consigna una necessitat de concertació de pòlissa, perquè això ja n'hi ha que ficar-ho en el pressupost inicial, evidentment augmentant des 2 a 3, perquè en aquest moment, quan se fa la previsió pressupostària, s'estima que hi ha un pressupost major i, per tant, alguna major inversió, que vostè va ser l'únic que no va apoyar els comptes, però reconeixerà que tenia unes quantitats importants d'inversió, pensant que pot generar alguna dificultat de tesoreria, perquè així l'únic que estem és en la concertació d'una pòlissa que atén a necessitats puntuals de tesoreria per a fer pagaments, fins quan tinguem els ingressos, doncs evidentment per aquesta via se consignen estres, el qual a mi no me pareix mal i estic segur que a vostè tampoc, perquè se preveia una major o se preveu un pressupost major i per tant una necessitat major. Això deriva en que a l'inici del gener, en quan el pressupost està en vigor, la tesorera presenta unes bases que tampoc les signe jo, les signa alcaldia, en la qual se dona peu a la concertació de la pòlissa. I aquesta pòlissa és la que arriba d'alguna manera a este plenari a la comissió del passat dilluns en un import de 3 milions. Sí que és cert que en el moment en el que aquesta pòlissa està damunt de la taula i en el moment en el que aquest equip de govern requereix a la tesorera per a fer utilització del fons de contingència, ens diu que l'informe serà negatiu perquè tenim damunt de la taula la concertació d'una pòlissa de 3 milions que supera i se 10% dels ingressos i que atenent a un criteri de prudència no veu que estiga bé gastar el fons de contingència si tenim una necessitat de tesoreria consignada en un augment del 10%. I què fa aquest equip de govern? No fer-li canviar res, no és un criteri polític. Li diem que, donat que ja n'hi ha una execució del pressupost, faci un arxiu dels comptes i verifiquem si realment existeix la necessitat. Mira, lo dels 700.000 euros, 800.000 o millor i mig, no ho sé. La tesorera i el Departament de Tesoreria han fet un arxiu i al final sí que és veritat que en el seu propi informe passa un nou pla de tesoreria, que és una previsió en la que consigna una pòlissa de 2 milions. I per això avui tenim que, evidentment, votar en contra de la concertació d'aquesta pòlissa, que és el que farem, i espero que comptant també en la seva aprovació, perquè de manera contrària no podríem utilitzar el fons de contingència. Jo estic segur que quan utilitzarem el fons de contingència per la modificació de crèdit, vostè estarà d'acord en la utilització d'aquests diners per a inversions com la GESPA o els desfibriladors. I això és la circumstància, però de veritat li ho dic, més enllà de la mediocritat que vostè o nosaltres o qui siga puga desenvolupar, jo li dic que en ningú moment ni vam fer la previsió dels 3 ni hem fet la previsió dels 2, i si vostè té la capacitat tècnica de dir que són 700.000, pues jo lamento que vostè no siga en l'habilitat nacional que porta tesoreria, que no ho és, evidentment, i que a nivell tècnic nosaltres l'únic que vam fer és demanar-li que si era possible que la previsió fos inferior, pues evidentment no estaríem en una pòlissa per damunt del 10%, que vist les bases d'execució ens haguera impossibilitat la utilització del fons de contingència perquè l'informe de tesoreria haguera sigut negatiu. És tan fàcil com això. Jo li ho haguera contat en el temps que he tingut per aquesta intervenció. Sin embargo, el que passa és que vostè passa de polític a guionista de la ciència-ficció i s'inventa coses. I li agrada recrear-se en aquesta invenció de coses per dir que aquest equip de govern ho fa tot tan malament. Pues, home, no ho fem tan malament perquè el que hem actuat és demanant-li, torna a repetir-li, que aquest arxiu mos diguera la necessitat, i al final quan m'ha dit 2 milions jo no li he dit més o menys, tampoc li ho vaig dir quan m'he dit 3. És que fins ahir no està la responsabilitat del polític. Gestionar i intentar evitar, en aquest cas ha sigut possible, la no utilització d'un fons de contingència, jo crec que vostè, si actuara en interès comú del ciutadà i ciutadà d'Almassora, hasta seria capaç de votar a favor. El que farà, no ho sé, i sincerament, tampoc m'importa.
Según intervención, señor Manrique, te la palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, en principio, pedir disculpas al señor Beltrán. Evidentemente es presidente de la Comisión de Hacienda y la confusión de que venía trasladado también era el responsable anterior de la Delegación de Hacienda. Pero pasarle toda la mediocridad al señor Agustí. Evidentemente, es así. O sea, su mediocridad no tiene nombre, señor Agustín. Yo sí que he estado, porque realmente, igual que yo, el resto de ciudadanos tienen el mismo pensar que yo. No se fían de los políticos y yo no me fío de ustedes. Así, y lo manifiesto públicamente. Por eso tengo que consultarlo con los técnicos correspondientes, ¿vale? Entonces, yo sí que es verdad que he estado con los técnicos hablando, con diferentes técnicos hablando al respecto, y no le encontraba lógica a esta situación, que el día 14 de febrero se pase un informe de tesorería para que se dictamine el 4 de marzo. El 4 de marzo en comisión informativa. Dos días más tarde, un nuevo informe. El por qué ni el cómo, no lo sé. Dos días más tarde, después de dictaminarse, para aprobarse por decreto el día 7. O sea, los precedentes son los que son. Evidentemente, se solicitaron en el año 2017 y en el 2018 dos pólizas de crédito de 2 millones de euros, y la realidad es que no se gastó ni un solo euro. Y ustedes aquí vienen a vender la burra de que si un plan, un proyecto de presupuesto de 30 millones de euros, pues ahora conllevará pues 3 millones para cubrir ese desfase. Yo simplemente le digo la realidad. Si cuando se solicitaron esos 2 millones no se gastó un solo euro, evidentemente algo de realidad habrá ahí cuando se modifica un 30% esa cuantía, pasando de los 3 millones a los 2 millones, en cuestión solo de 2 días. Y la realidad es la que es. Y la mediocridad es la manifiesta. Evidentemente usted puede torear a capa y espada, pero la realidad es la que es, señor Agustí. Y evidentemente su mediocridad es manifiesta. Es evidente que voy a votar en contra de esta propuesta, porque ya realmente ya se ha actuado al respecto. O sea, no nos engañemos. Aquí ya se ha hecho un decreto y ya se han solicitado los 2 millones, y así es. Simplemente eso, y muchas gracias. Gracias, señor Manrique. Según intervenció, sí. Senyora Agustí, té la paraula. Sí, senyor Manrique, si és discutir per discutir, vol dir, vostè, sincerament, jo li ho he explicat, li he intentat fer un exercici de comprensió i vostè seguís partint d'una idea que n'hi ha un pla de tesoreria. Jo no sé si això ho entén. Vostè sap el que és un pla de tesoreria? Doncs pues mira, un pla de tesoreria enmarca les mensualitats i les previsions d'ingressos i de gastos. I és un plan, és una previsió, que a l'inici del pressupost no li ven ninguna borra, li ven el pressupost. Simplement, ninguna burra. Ja sé que no me'l va comprar. Vostè va tindre idees tan espectacular el dia del pressupost que després les va retirar. Però això no és mediocre, això és normal. Però bueno, és igual, jo l'adjectiu el fica a vostè. Vostè és normal i nosaltres mediocres. Estem d'acord així, no? Li pareix bé? Doncs pues seguim. En aquell moment se va consignar perquè el pressupost enguany augmenta. Jo sé que això a vostè no li agrada. A mi sí. I al veí i veïna de Massora també. Perquè damunt ha augmentat per augmentar les inversions que venen de transferències de les administracions. Jo sé que això a vostè li molesta, a nosaltres no. I que per tant tenim un pressupost en aquest moment dels majors de la província comparats en ràtio d'habitants. I que és evident que si tinguem que gastar i executar aquests 30 milions del pressupost, ens farà falta més. I li torno a dir, és que el pla de tesoreria no el fa ningú d'aquest equip de govern. Ningú document des del punt de vista tècnic el fem nosaltres. Jo no li dic que se fie de matros, ni que no vaig a parlar amb ningú. Li dic que si haguera vingut, conforme vostè i jo el divendres vam estar parlant i li vaig comentar algun tema de les mocions, però vostè no té aquesta actitud de preguntar. Vostè a la seva manera de fer les coses. I ara jo li dic que verificar la situació és la pròpia tesorera la que ens diu que no informa favorablement l'expedient de modificació de crèdit que portarem al plenari que puguem el més prompte possible. I que si en aquest moment concertarem aquesta pòlissa no podríem utilitzar-ho perquè estaríem anant en contra de l'informe de la tesorera. Simplement, és un punt i final. I a partir d'ahir vostè deduïsca el que vulgui. Li torno a dir, la pòlissa dels 2 milions d'euros, que no sé si s'utilitzarà o no, és una previsió. I si vostè la se'n va i demana, i ho pot fer, no fa falta que passi ni pel meu despatx, perquè tampoc té molt la costum de vindre al meu despatx, se'n va a tres despatxos i demana el pla de tesoreria aprovat, que no ha fet la senyora alcaldessa, ni el regidor, ni el senyor Ventral, que era regidor d'Hisenda, ni ningú d'aquest equip de govern. I aquest pla en marca 2 milions i a partir d'ahir va, d'alguna manera, fins a arribar a l'últim mes,
en tota una previsió de pagaments, verificant els ingressos que arriben quan arriben. És tan fàcil com això, senyor Manrique, de veritat. El dia que vostè no veurà fantasmes, ni veurà problemes, ni tot això, li dic que la seva vida serà millor i la nostra també. Aplegat a este punt i debatut, anem a passar a la seva votació. Vots a favor de l'adjudicació de la contratació del servei d'operació de crèdit. Un vot a favor. Vots en contra. Abstencions. Molt bé, queda per tant rebutjat este punt. Passem ara al despatx extraordinari, que, com es va avisar als portaveus i als regidors no escrits, és el conveni de la EFSA, la conformitat amb el projecte d'execució de la connexió de l'AEDAR de Villarreal amb la d'Almassora i aprovació de l'acord de cooperació per aportar-lo a l'efecte. Algun regidor vol intervindre? Senyor Manrique, té la... sí. Primer, és veritat, que este, com és per despatx extraordinari, anem primer a votar la urgència. A votar la urgència. Vots a favor. Sí. Té la paraula. Bé, a mi sí que, en principi, sí que m'agradaria sentir qual és l'alegato sobre la urgència. I a partir d'ahí, pues, jo una miqueta, sobretot, en primer lugar, recriminarle a usted, señora alcaldesa, que el pasado miércoles, por lo menos a mí, me comunicó que finalmente de la EPSAR había incluido la cláusula en la que se obligaban a ampliar la EDAR de Almazora y que a lo largo de la mañana pasaría un email del convenio. Efectivamente, esa misma mañana adjunta el borrador del convenio, tal y manifiesta, tal y como os había anticipado, os paso el convenio, en la cláusula décima, como podéis ver, se asume el compromiso de la ampliación. Pero no menciona nada más, o sea, nada sobre si se va a presentar o no se va a presentar en el Pleno. Esa es la realidad. A mí, como político, no me hace llegar nada más. Es más, tampoco han justificado ahora la urgencia y por qué no se puede derivar en Pleno Ordinario. Yo simplemente les vuelvo a citar otro ejemplo de mediocridad, en este caso por usted, señora alcaldesa. En cuanto a la falta de información y a la forma de sobresaturar al personal de este ayuntamiento teniendo que realizar informes de urgencia para que entre en el pleno de hoy, que si no tenían bastante con los asuntos como el plan Edifican, que debiera de ser competencia de consejería y que nos han delegado a los municipios saturando las funciones de nuestros funcionarios ante la incapacidad de la gestión y la toma de decisiones de los políticos de consejería, que no son ni más ni menos que de los de su misma ideología política. Algo tiene que cambiar y les pido que dejen de ser mediocres y actúen con firmeza. Por lo tanto, ya les digo que si primero que expliquen, entiendo el tema de la urgencia, pero que mi voto va a ser en contra de la inclusión. Muchas gracias. Ahora, sobre la urgencia, ¿alguna cuestión más? Sí, señora Martín Navarro. Sí, jo, senyora alcaldessa, bona vesprada a tots i a tots, ja que ha manifestat que vol que se li expliqui l'urgència, doncs és ben simple, és que jo estava escoltant-lo i realment estava flipant, i perdó per l'expressió, que no m'agrada gastar aquest tipus d'expressions així al plenari, no? Perquè no són especialment tècniques ni correctes, però és que el que ha dit no se atén a res, perquè així ni se satura de ningú tècnic ni res de res, així les coses se fan sobre la marxa i si s'ha pogut entrar al pleno d'avui, pues s'ha entrat i per això estan en l'apartat de despatx extraordinari. És un tema que sobradament, en aquest cas, diversos departaments de l'Ajuntament coneixien i el secretari també des de fa molt de temps, i el que va passar en aquests dies pues, va ser que jo crec que l'alcaldessa va donar coneixement, no? si m'enganyé, pues, l'alcaldessa me corregirà, va donar coneixement a la Junta de Portadors que aquest tema estava en possibilitat de passar, n'hi havia algunes coses que s'estaven pulint perquè no se tenien clares i finalment s'han aclarit i no n'hi ha ni res amagat ni res mediocre per part de ningú, ni per part d'en este cas nostre, ni per part absolutament de ningú tècnic de la casa. Les coses se treballen portant un ritme i com se'ns demana de l'entitat de sanejament que el tema li donaven tota la celeritat
possible, perquè és un tema que no se mos escapa a ningú, que urgís que se facin aquestes obres de desvio de la depuradora de Villarreal, perquè demanda el municipi de Villarreal i els nostres veïns afectats per les olors i els problemes també demanden. Pensem que el pleno primer que podia estar listo l'assumpte és passar-lo. Per això dic que no sé què està dient i no sé a què se referís vostè en tanta mediocritat, i si l'alcaldessa va tindre a bé en un mail aclarir aquest tema, pues jo crec que el que hauria de fer és agrair-ho, no voldrà que damunt vaig a sa casa i li doni els folios del conveni. Jo crec que li ha explicat un poc que se devia i que el tema estava clar i que se passava avui. Sí. I això és l'urgència, jo crec que el passem en aquest sentit perquè es corre de pressa. Pensem que si s'adelanta un mes, pues un mes que se guanya. Bueno, senyor Manrique, jo és que a veure si troba vostè en el diccionari una altra paraula que siga un sinònim de mediocre, perquè en l'escola tots ens ensenyaven que repetir la mateixa paraula moltes voltes pues que era una cosa un poc lletja. A veure si vostè troba un sinònim i li agrada més. De totes formes, tot el món està informat i segurament si vostè haverà tingut una miqueta d'interès haverà estat també informat. Tots els demés regidors tenen plena informació, saben que anava a plaçar en este ple ordinària, anava a passar com a punt de l'ordre del dia i estava ficat d'una determinada manera, però va voler, entre tots els portaveus, vam acordar fer l'última intenció per a que des de part de la EFSAR s'incloguera el que havia sigut una demanda de fa anys de l'Ajuntament d'Almassora, i tots van convindre que valia la pena, pese a que a lo millor no entrarà en aquest punt de l'ordre del dia, acabar de cremar cartutxos. De totes formes, i en quant a l'urgència, el que sí que vull dir és que la signatura d'este conveni no acaba en aquesta signatura del conveni, sinó que hi ha uns projectes que hi ha que executar i que hi ha un pressupost de la conselleria que té una vigència concreta i que hi haurà uns contractes que hi haurà que licitar. I això és la verdadera urgència, que si no ho portem a este ple i l'acabem signant i seguim demorant-nos, no donarà temps dins de l'exercici pressupostari a fer totes aquelles operacions necessàries per a poder executar una obra que va en benefici tant de la ciutat de Villarreal com de la ciutat d'Almassora també, que està suportant sorolls i sobretot olors d'una depuradora antiga que no funciona correctament i que està produint aquests perjuïcis, ja dic, tant a Villarreal com a Almassora. Per tant, jo crec que si en qualsevol cas, en alguns casos, poden haver dubtes de la urgència o no d'incloure un punt o no incloure'l, jo crec que en este no és el cas, perquè vostè hauria de conèixer les llargues tramitacions administratives que n'hi ha per a poder començar unes obres i les limitacions també pressupostàries que n'hi ha i el que ocorre quan no s'executen els pressupostos tal qual estan. Per tant, crec que està plenament justificada la urgència en este sentit, que no és llavant la signatura d'un conveni que se signa, sinó que després tenen que portar-se a efecte els acords que allí se signen i que jo crec que sí que són urgents per a tots nosaltres, per a vostè, pues no ho sé. Així que anem a votar respecte a l'urgència per a inclusió. Segona intervenció, sí, vostè aprofite-les totes. Segona intervenció, senyor Manrique, té la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. I el que flipe, mire, sóc jo, el que flipe. Mire, de veritat, que estic al·lucinant. Li recorde, senyora Martina Barro, que jo no sóc membre de la Junta de Portaveus. Jo no sóc coneixedor de res, ni de que entrava per al pleno d'avui, perquè ni en el propi WhatsApp m'ho comunica, ni el propi e-mail ho comunica, ¿vale? I ahí està la senyora alcaldessa, que li ho pot constatar conforme va ser el e-mail i conforme va ser el WhatsApp. O sigui que, lo dicho, el que al·lucina sóc jo. I així no és, senyora alcaldessa, vostè no va comunicar que entrava o no entrava per al pròxim pleno, perquè jo no sóc membre i jo no me vaig enterar del pleno. Jo puc intuir algo per la notícia de premsa que se tratarà, a lo millor, en el pròxim plenari. I punto i pelota, i esa és la realitat, i esa és la mediocritat seua i del seu equip de govern, i esa és la pròpia realitat. Evidentment, la saturació que comporta aquest tipus de decisions es manifesta. El senyor secretari va tindre que treballar des del divendres i ha assegut aquest matí quan tenia l'informe preparat, perquè s'ha tingut que firmar aquest matí. Esa és la realitat, vulguem o no voler la realitat, esa és la pura realitat. ¿Vale? A partir d'ahir, evidentment, el que vostè diu, senyora alcaldessa,
la tramitació administrativa és la que és, i vostè inclús és la pròpia que incomplís la normativa dels acords plenaris quan no dona dació de comptes de tot el que s'aprova en el plenari. I esa és la realitat, i esa és la seva mediocritat, i ara vol girar la tortilla de l'altre costat. I esa és la pura realitat. Evidentment, jo vaig a votar en contra de la inclusió i en contra del fondó per si tinc que fer o presentar un recurs. Només vaig a dir-los una cosa, que si s'haguera presentat per la via ordinària, la meva deliberació de vot s'haguera sigut a favor. Moltes gràcies. Pues mira, això sí és mediocre, senyor Manrique, que pot vostè evitar que se facin unes obres en benefici de la nostra població simplement per emportar-se vostè la raó. Això, si no és mediocre, a mi que vinguin i m'ho expliquen. Mira si és mediocre. I li ho estic dient, no ha sigut feina fetxida. Els portaveus estaven allí i van sentir que anava a entrar com a punt ordinari, però vam entendre... Però vol escoltar, que relaxes, no està. Relaxes i escolte. Vostè té, igual que jo li vaig enviar un WhatsApp a vostè té la mateixa facilitat per enviar-me'l a mi, per cridar-me per telèfon, per a vindre al despatx perquè estic ahí moltíssimes hores i pot vindre vostè quan vulgui i me diu, va a l'ordre del dia o no va, no ho tinc clar, i ja està, jo li dono les explicacions que li faig a falta. No fa falta que vinga vostè així a fer el numeret i no fa falta que faci recursos que l'únic que van és en contra de la població simplement per tindre vostè la raó. És que vostè és don R que R. És vostè don R que R. Jo no li passe ninguna pilota. La pilota se la tira vostè contra el seu teulat. I con tal d'anar-se'n en la raó, és capaç vostè de ficar recursos, aunque vagin en contra, explique-li-ho després vostè als veïns de Rebur o explique-li-ho vostè a tots els veïns que tenen que patir les olors d'estar de pura hora i dir-li, és que jo com volia tindre la raó, pues estic recurrint contra això, quan unes obres que vostè mateix ho està dient, votaria a favor, però quin sentit comú és ese, senyor Manrique? És que això és una... No té ningú sentit comú, vostè, per la raó, per les coses... Mire, senyor Manrique, no m'interrompis, que jo a vostè no l'ha interrompit i ganes no me n'han faltat. Perquè vostè diu una barbaritat darrere d'una altra. I no l'interrompis, que aixina que faig a vostè el favor també de respectar a aquesta presidència. Faig a vostè el favor. I faig-se-ho també mirar. Faig-se-ho vostè mirar també les barbaritats que acaba de dir. Juntes, en les mateixa frase. Si ho haguem portat per l'ordinari ho votaria a favor, però si ho portes d'aquesta manera ho vaig a portar en contra i faré un recurs perquè vull emportar-me la raó. Però quina locura és esta? Quina locura és esta? I vostè què farà després si li donaré la raó? L'únic que haurà aconseguit és paralitzar l'execució d'un conveni beneficiós pel poble d'Almassora. Vostè sabrà en la seva irresponsabilitat què vol provocar i per a què i amb quina finalitat. Ahí ho dice. Vostè pot vindre sempre a preguntar com fan tots els regidors menys vostè, estan enterats perfectament de què anava a passar. I de què anava a passar per així, per este ple. I que anàvem a intentar que finalment siga com ha sigut, cosa que se va treballar en l'anterior legislatura ja, per a que s'incloguera esta clàusula i que hem continuat en esta i tot sempre per unanimitat, per a mantindre esta posició que creien que era bona i reforçava la posició de l'Ajuntament d'Almassora. I per això vam decidir tots que preferíem portar-lo per extra i continuar treballant en aquesta línia que passar-ho sense la inclusió d'esta clàusula. I això ja no vaig a donar-li més explicació perquè crec que tampoc se les mereix. Per tant, anem a votar ara la urgència. Vots a favor de l'urgència. Vots en contra. I cap abstenció. Passem ara al fons. Alguna intervenció respecte al fons? A veure, estic donant torn de paraula per al fons. Vam a fer, no? És que ja l'estic donant. Vostè vol la paraula o no? Sí, dos punts i dos matisacions molt breus, perquè pues evidentment la defensa, pues, vostè mateixa se justifica en la forma de fer les coses com són i només vaig a dir dos cosetes. La forma d'actuar en aquest cas la que he decidit, que serà votar en contra de la inclusió i votar en contra del fondo, és perquè evidentment no estic a favor de la forma de gestionar per l'actual equip de govern l'administració, en aquest cas local del nostre poble, perquè no val tot,
i de la forma que volen fer les coses vostès. No val tot, ni a una burocràcia ni a una via administrativa, que és la que és, i no val tot en este cas per a poder traure un conveni o una resolució que al fi i al cap s'hagués pogut portar per la via ordinària i sense saturar els nostres serveis de personal. Evidentment, com a tot, i inclús a nivell de conselleria, funciona com funciona en la mateixa ideologia de l'equip de govern que ens regenta així en Almassora. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Manrique. Senyor Vinyals, té vostè la paraula. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Per tancar una llança en favor seua, si me permeteix, jo tampoc estic ara en l'actualitat en l'equip de portaveus i era conscient de que això se presentava avui, vostè me va informar, i crec que quan una cosa, com vostè ha dit, és bona per al poble, no n'hi ha que pegar-li tantes voltes. N'hi ha que estar a favor sempre de lo que sigui una millora per damunt de temes personals que han quedat evident que no corresponen al tema. Gràcies. Gràcies a vostè. Senyor Martínez, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Per centrar-nos en el tema, perquè estem així parlant de... Per centrar-nos una miqueta en el tema, i molt breument, perquè crec que tots som coneixedor, perquè és un tema que vam aprovar ja en l'any 2015, en abril del 2015, que ese conveni va passar després a Vila-real, que va fer tota una sèrie d'al·legacions al projecte, de modificacions tècniques, que ha tingut la seva tramitació en conselleria, i que ara... per fi torna una altra vegada per a l'aprovació definitiva. I, evidentment, el que puguem agilitzar, evidentment ho agilitzarem. Teníem el punt de la clàusula famosa, que era una de les exigències, que estava ja quan se va aprovar el 2015, perquè el que fem era alliberar part del sobrant que tenim en la depuradora d'Almassora, s'assumia part de l'eliminació de Vila-real, amb la qual perdíem capacitat, però se va ficar una clàusula per la qual exigíem a l'EFSAR que en el moment que Almassora tinguera aquesta necessitat, bé, que se faria encàrrec d'aquestes obres, d'aquesta ampliació. Doncs bé, estem en aquest punt, està el conveni, se parla de la financiació total, se parla de l'expropiació de terreny, se parla de totes les qüestions. En definitiva, el nostre vot és favorable, creiem que és bo per a Vila-real, però també és bo per a Almassora, perquè com bé s'ha comentat ja, passarem pues, a intentar minorar els ruïdos que provocava aquesta depuradora obsoleta i, per suposat, els olors que venien i que afectaven a la zona d'Arremur, tota aquesta zona de la població. Per tant, el nostre vot favorable, i crec que en això crec que hem centrat un poc el tema. Gràcies, senyor Martínez. Senyora Martina Barro, té vostè la paraula. Sí, jo crec que també s'havia de centrar el tema, perquè realment, com diu així la meva companya, és que alguns no saben ni per on van ni el que estan dient, no? I no fa falta donar més explicacions, perquè l'alcaldessa ja ho ha dit abans en la votació de l'urgència, en l'explicació, és que el que s'està dient així no té ningú tipus de paregut en el que ha passat ni en la realitat ni en res que veure en el que ha passat en aquest expedient. Ni s'ha saturat a ningú ni s'ha molestat a ningú. L'expedient el coneix perfectament tota la casa, evidentment els departaments que tenen que treballar per aquest expedient, el senyor secretari faltaria més, que ho ha tractat el tema moltes vegades, i tinc que dir que el secretari està així per a treballar, i quan se li diu una cosa per part de l'alcaldia i a vora d'un pleno, el punt de despatx extraordinari dona peu a què passem aquest tipus de coses quan estan listes, i és una cosa que jo crec que ens ha d'alegrar a tots, i per centrar el tema conforme di l'altre portaveu, no? Que m'ha precedit la paraula. Tots teníem ganes de que això arribara a termini, perquè és un tema que la primera vegada que va passar per el plenari el projecte i ja vam donar conformitat a aquesta idea va ser el 2015, en abril del 2015. Tots vam veure que si la Generalitat i l'EFSA ho plantejava d'aquesta manera, i vam entendre que era una bona forma per a pal·liar aquestes molèsties que causava en aquest cas al nostre terme municipal la depuradora de Vila-real. I ja vam dir en aquell moment algunes consideracions que creiem que se tenia que incloure en el projecte i en el conveni final, i algunes coses que pensaven que s'havien de mantindre, i tot aquest temps hem mantès i hem reivindicat per a que no se llevaren. Fa més o menys un any, en abril del 2018, donat que s'havien produït unes modificacions en el projecte perquè l'Ajuntament de Vila-real havia alegat, i possiblement també la conselleria havia introduït alguns canvis, se va tornar a donar conformitat en abril del 2018 per part d'aquest plenari
a este projecte. I ja vam dir altra vegada el mateix, que bé, que benvingut siga, però que la EPSAR ens ha de donar satisfacció en un futur en quan nosaltres necessitem de la depuradora per si l'urbanisme se destapa i veiem les nostres necessitats colmades. Això ha sigut este fil que hem continuat durant tot aquest temps i per a nosaltres ha sigut bàsic que se mantinguera. I és veritat que des de fa un temps pareixia que a la EPSAR volien incloure, acceptar aquesta reivindicació nostra, però no ficar-la expressament en el conveni, sinó que volien que se quedara patent d'una manera en un escrit o d'una altra manera. Vull dir, la voluntat de la EPSAR era atendre aquesta reivindicació, però hem tingut que tindre un temps per a uns mesos per a acabar de polir el tema. Finalment s'ha aconseguit i jo crec que benvingut siga. Benvingut siga que s'accepte la postura que porta en definitiva el poble d'Almassora, l'Ajuntament d'Almassora, des de fa 4 anys quan vam començar a parlar del tema, i benvingut siga que se facin aquestes obres que, com dic, seran benvingudes per al nostre municipi, per al municipi de Villarreal, i en aquest sentit la infraestructura no és nostra, la infraestructura és de conselleria, de l'entitat de sanejament, ha decidit fer-ho d'esta forma, i nosaltres ens hem d'assegurar de que aquesta obra que estarà en el nostre municipi no ens afecte, no ens moleste i que beneficie i que palia tots aquests problemes que els veïns venen patint d'olors i de lo que ja s'ha parlat així. Per tant, jo no veig ningú problema en què parlem d'este conveni avui, no veig res estrany, res amagat, i el que altres estan dient així jo crec que forma part de la seva forma de pensar i la mentalitat retorcida que tenen alguns de veure les coses, d'entendre la política, d'entendre que els polítics i que alguns fem política sempre en coses amagades, en coses que no diem, i això no és cert, senyor Manrique. Així les coses no s'amaguen, així les coses s'expliquen, i si algunes vegades pues, les coses se retrasen, ho diem, pues, possiblement s'haguera pogut córrer més. Ja ens haguera agradat que esta obra estiguera feta, esta inversió estiguera feta fa 3 anys, però no està. I conforme ha dit la senyora alcaldessa, costen molt, els projectes costen molt de licitar, l'administració és lenta, i si un mes guanyem, això que tenim adelantat. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, segona intervenció. Señor Manrique, te voy a hacer la palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Yo simplemente, aquí pueden hacer ustedes toda la demagogia que quieran, pero la realidad es la que es. Yo simplemente les voy a leer la modificación del convenio en su punto décimo, que es la Generalitat Valenciana, como titular de las instalaciones que se ejecutan en virtud del presente acuerdo de cooperación, así como las de EDAR de Almassora y OBVA, asume la ejecución de las obras de una futura ampliación de las mismas por falta de capacidad en caso de que estas fueran necesarias, ¿vale? Evidentemente, el convenio se ha demorado porque ustedes quieren, porque Consellería era la competente. Y es evidente que si hay una necesidad es la propia consellería la que tiene que hacer. Se ha demorado todo este convenio porque ustedes han querido. Porque ustedes han querido y porque sus miembros de consellería pues han hecho poco caso al respecto. Evidentemente, aunque este punto no figurara, la competencia es de consellería. Quieran o no quieran asumirlo. Y punto. Es hacer demagogia de lo que no se puede hacer, porque la realidad es la que es. Estuviera o no estuviera añadido este punto, es competente consejería para hacer la ampliación. Y no hay más realidad que la que uno quiere ver. Muchas gracias. Señora Bagán, parle usted. Gracias, señora alcaldesa. Señor Manrique, todos sabemos que es competencia de la institución pública, perdón, no quiero reírme. La diferencia está en que todos nosotros creemos que era importante para nuestra tranquilidad que hubiera esa cláusula en ese convenio. Creímos que era muy importante sabiendo de quién es la competencia, pero por eso la señora alcaldesa dijo que hasta el último momento intentaría que se incluyese en ese convenio ese punto, por eso viene de urgencias. Y a lo mejor soy muy mediocre, señor Manrique, pero si a todos nosotros, la población no nos tiene que creer, por malos políticos, a usted no quiero ni imaginar lo que puede llegar a pensar si ha comportado como un niño pequeño que ahora voto sí porque no haces lo que yo quiero y ahora voto no porque haces lo que yo quiero. Señor Manrique, de verdad, puede que tenga razón, no se le ha informado, eso no le digo ni que sí ni que no, pero compórtese como una persona hecha y derecha, no como un niño pequeño, por favor, que nuestro voto sea favorable. Gracias. Gracias, señora Bagán. No le ibas a donar torde. No. No le ibas a donar, señor Manrique, no la aludí ningún. ¿Con que no? No. No. Señor Manrique, no nos anem a ficar a discutir.
Segona intervenció, alguna senyora Martina Barro, té vostè la paraula. Senyor Manrique, vostè no té la paraula en este moment. Vostè no té la paraula, senyor Manrique. A veure, tornem a l'assumpte, tornem a sentar-nos, senyora Martina Barro, té vostè la paraula. Sí. Senyora alcaldessa, jo com crec que si ha vingut alguna persona, algun regidor a fer el numeret avui, ha vingut en aquesta intenció, jo no vaig a dir res més per a no contribuir a aquest numeret. Jo crec que s'ha explicat tot, la cosa està ben clara i no vaig a dir res més per contribuir que certa persona faci més espectacle. Gràcies. Pues jo també li agraeixo aquesta actitud. Gràcies a vostè, senyora Martina Barro. Passem, per tant, a la votació. Per a donar la conformitat al projecte d'execució de la connexió de l'Eder de Villarreal amb Almassora i l'aprovació de l'acord de cooperació per a portar-lo a efecte amb la clàusula dècima amb aquesta assumpció de responsabilitat per part de la EFSAR, que és el que vam acordar tota la corporació, a excepció del senyor Manrique, que ja ens ha explicat el seu parer. Vots a favor, vots en contra i cap abstenció, per tant, queda aprovat. Passem ara al punt de mocions. La primera que anem a tractar és la moció presentada pel grup municipal Compromís relativa a les rodalies. Per a la urgència, senyora Belliure, té vostè la paraula. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Bé, últimament s'estan produint més cancel·lacions de trens i n'hi ha moltes queixes de les persones usuàries de Renfe, sobretot de les línies de rodalia i de mitjana distància, i pensem que és important que se prenguin mesures per evitar tots aquests cancel·lacions, retards i problemes diversos en els vehicles i en altres aspectes que sabem que estan traslladant des de diverses plataformes ciutadanes. Gràcies. Gràcies a vostè. Alguna qüestió més respecte a la urgència? Senyor Manrique, té la paraula. Muchas gracias, señora alcaldesa. Yo simplemente, por hacer una puntualización, voy a votar a favor de la inclusión porque considero, con independencia de la justificación de la urgencia, considero que aquí ha habido un error administrativo, porque sí que se pasó esta moción por junta de portavoces y por vía administrativa pues no figura en la orden del día, como debiera de figurar. Entonces, yo al respecto, pues debido a este error, pues sí que entiendo que debería de haber introducido, pero voy a votar a favor de la inclusión al respecto, porque de otro modo, fiel a mi coherencia, lo hubiera votado en contra. Muchas gracias. Passem a la votació de la urgència. Pues, si no hi ha segon torn de paraula, no? Vots a favor de l'urgència. Bé, aprovada la urgència, passem al fons. Senyora Belliure, té la paraula. Sí, bé, com es comentava, persones usuàries de Renfe València, DIF, de les línies de rodalia i ferrocarril de mitjana distància del territori valencià, s'estan adreçant als ajuntaments per a demanar que es defensem davant del Ministeri de Foment pel greu deteriorament que està patint el servei de transport de viatgers, que segons dades de la pròpia empresa utilitzen diàriament més de 40.000 persones només en el conjunt de les 6 línies de la xarxa. Des de les plataformes de persones usuàries de tren indignats amb Renfe i Trens Dignes del Maestrat demanen consens dels grups municipals de les diferents corporacions locals en un problema que afecta el conjunt de la ciutadania. D'esta última plataforma manifesten que, a pesar que són conscients que fa pocs mesos que es va aconseguir el desitjat augment de freqüències a la comarca del Maestrat, encara són molts els problemes i les queixes de les persones usuàries. Des de fa aproximadament 2 anys és estrany el dia en què no patim retards, cancel·lacions o supressió d'unitats en hores punta. A part de la pèrdua de temps i dels inconvenients que provoca les persones usuàries en l'àmbit personal i professional, això suposa viatjar en pèssimes condicions de confort i seguretat, amb la qual cosa molt sovint no es complís la normativa UNEN 1386, que marca un màxim de 4 persones de peu per metre quadrat
o amb freqüència no respecta la normativa d'evacuació en cas d'emergències en viatjar amb portes d'eixida de les unitats mòbils clausurades, conseqüència del fet que el parc mòbil és vell i amb falta de manteniment. Per part de les persones usuàries s'han presentat queixes formals, però continuen sense solucionar-se els problemes i el servei encara incomplís les expectatives que s'esperen a l'hora de garantir una mobilitat sostenible, fiable i segura. El que havia sigut un mitjà de transport públic col·lectiu que en un temps s'havia considerat imprescindible, eficient i de prestigi, fa temps que ha deixat de ser-ho. Considerem que la ciutadania d'Almassora necessita que Renfe Adif oferisca un servei de transport de rodalia de qualitat, un transport públic col·lectiu puntual, confortable, sostenible i segur. I és per tot això que proposem al ple l'adopció dels següents acords. El primer és instar al Congrés a crear les partides pressupostàries suficients per a recuperar les inversions que s'han escatimat durant anys. El segon, exigir al Ministeri que prioritzi la inversió en la millora de les línies de rodalia per a destinar recursos a personal, infraestructures i manteniment, electrificar totes les línies, doblar línies en tots els trajectes que ho necessiten, etc. Una mesura que és necessària si es volen aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible que marca l'Agència 2030, subscrit per Espanya en el CIM de l'ONU de setembre de 2015. El tercer és demanar que es faci una reducció general en els preus de tots els títols de transport, que els abonaments de 10 viatges tinguin una vigència anual en lloc de mensual i que s'oferisquen altres modalitats de bitllet per a les persones que fan ús de transport ferroviari en els seus desplaçaments als llocs de treball o estudi. Una mesura que ajudaria a aparcar definitivament el cotxe particular en els trajectes cap a València i Rodalia. El quart és exigir que en hores punta amb gran acumulació de gent en les estacions es mantinguin oberts els torns de validació de bitllets perquè la circulació de viatgers es produïsca de manera més àgil i segura, cosa que sabem que a l'estació del nord de València de vegades no passa. El cinquè és instar a eliminar totalment les barreres arquitectòniques tant en les estacions com en el material rodant, en els vehicles. El sis és demanar que s'establisca un únic canal centralitzat i coordinat d'informació a l'usuari de Renfe Adif, de manera que es puguen conèixer les incidències del servei de forma més eficient i que es comuniquen sempre i de manera regular les incidències que puguen alterar l'horari establert. El set és exigir una bona coordinació entre les entitats Renfe i Adif, necessària per al compliment dels horaris i per poder informar puntualment de les incidències que s'ocasionen i puguen provocar-ne l'incompliment. El vuitè, instar a posar a disposició de les persones usuàries un canal oficial online unificat de suggeriments, reclamacions de Renfe Adif. El nove, demanar que s'amplien a 16 les freqüències per sentit habilitades en el tram Castelló-Vinaròs, tenint en compte que són moltes les persones usuàries que es desplacen en esta línia en sentit Barcelona o València. El desè, instar a reobrir i posar en funcionament l'estació de poblacions com Santa Magdalena de Polpís i la Ribera de Cabanes i que siguin totalment accessibles. L'onzè, exigir que s'habiliten descomptes en les màquines de venda automàtica de bitllets i garantir el funcionament correcte i eficient dels lectors tant de les màquines com de les validadores. I el dotzè i últim, demanar una correcta formació als treballadors de les estacions sobre el funcionament de les targetes de Renfe que en poc temps seran d'utilització obligada front al tradicional bitllet de cartó paper. Gràcies, senyora Belliure. Torn de paraula. Algun regidor o regidora vol intervindre? Senyor Vinyals, té vostè la paraula. Sí, bona vesprada de nou. Dir simplement a la senyoreta Belliure que evidentment vaig a votar a favor d'aquesta proposta. Són molts els punts que vostès incluïxen, 13 concretament. Jo, sent realista, me conformaria a hores d'ara aconseguir només un parell, que s'incrementarà el servei, que és necessari, fonamental, i que se millorarà aquest servici, donant un servici de qualitat, evitant els continus retrasos, cancel·lacions, que des de que es començaven les obres de l'AVE anem patint. Evidentment, si s'aconsegueixen aquests dos, ja serà més que important, però ojalà aconseguim els 13 que vostès plantegen. Més de 13.000 usuaris o persones de la província de Castelló utilitzen aquest servei diàriament. Crec que mereixen pues, que tot això siga o servisga per donar-los un servici de qualitat i d'acord als temps que corren. Gràcies. A vostè. Senyora Vagante, vostè la paraula. Gracias, alcaldesa. Simplemente, pues como es lógico, esto es buenísimo para lo que es todas las personas que se trasladan a Valencia, las rodalías, los trenes de rodalías son una cosa primordial para que funcione mucha gente en el trabajo, en los estudios, y desde luego ojalá se consigan todos y cada uno de los puntos que sugiere la propuesta. Nuestro voto será favorable. Gracias. Gracias a usted, señor Martínez, te la palabra.
Sí, gràcies. Per justificar el vot, donava igual que ho fera és una única intervenció ara o després com a justificació de vot, per a dir que evidentment anem a votar a favor, tot el que sigui la millora de freqüències, d'accessibilitat, de les diferents aspectes, evidentment la millora de retrasos, que és el retard en les arribades és un tema també important i que dificulta moltes vegades els desplaçaments i sobretot qüestions laborals i d'estudis. S'han fet alguns avanços i que és cert que en el tema del nord de la província sí que en l'any el 15 de desembre del 2017 se va aprovar la OSP, que és l'obligació de servei públic, que és el pas previ i és el que ha motivat que ara fa uns mesos s'hagi pogut augmentar les freqüències. Freqüències per un costat que han passat de 10, que eren total 5 d'anada i 5 de tornada, han passat a 15 d'anada i 7 de tornada. I tema també important el tema dels horaris, perquè abans el primer que hi havia era a les 9:17 i ara en aquests moments el primer que hi és a les 6:48, per tant aquelles persones que puguen incorporar-se a un lloc de treball doncs es dona temps. En definitiva, ojalà vagin millorant-se i evidentment és el sentir d'esta moció i anem a recolzar-la. Señor Don Antoni Trenco, té la paraula. Sí, efectivament, esta moció que ens presenten els nostres companys de l'equip de govern, simplement recordar-los també que va ser una petició del president Ximo Puig, que va traslladar el que significa el ministre de Foment, José Luis Ábalos, que ràpidament va ser atès, en aquest cas, pel ministre, que va vindre el passat 12 de novembre a Castelló i va fer el trajecte de Castelló a Vinaròs, que veient que era una demanda directament que se tenia, sobretot, incidint-se, en aquest cas, tant una demanda tant per la majoria dels pobles de l'interior de la província de Castelló, com a la vegada també hi havia una demanda també que cal recordar també la mateixa des d'Alacant cap a València. La realitat més ràpida que es va transformar va ser aquest augment d'horari, aquest augment continu horari que es va triplicar en l'horari que es tenia directament anterior, en el que una voluntat sí que s'ha vist, clarament que una voluntat de canvi d'important sí que s'està produint sobretot per part de Renfe i d'Adif, per part d'una demanda que s'està duent a terme en cal de millorar sobretot tot el que significa directament les millores en la xarxa. Per altra banda, també m'agradaria recordar que des d'ací pròpiament, des de l'Ajuntament, també està treballant perquè també ens han arribat també una sèrie de ciutadans del poble demanant-nos també doncs, unes deficiències que directament veien que se donava en el que era el tema de la nostra estació. Ahir Renfe i Adif han actuat. Han vist que el passat any també es ho van comentar directament en comissió, s'ha reformat tot el que significava l'estació, també es van demanar, direm, hi ha ben queixes que ens trasladen i que nosaltres es traslladem de les millores de les màquines despendedores del tema de bitllets i després també estem seguint treballant, que els han demanat també a DIF, en aquest cas, el tema, direm, de l'accessibilitat, que és un tema directament que ens preocupa, perquè tant que és un tema que està sent utilitzat per moltes persones que van a treballar, que van a estudiar, perquè tant de Vinaròs cap a la UGI, cap a la Universitat de València, com des d'Almassora, en la mateixa ruta també hi ha moltes vegades moltes persones malaltes que necessiten també que n'hi hagi molt important una millora en l'accessibilitat. Aleshores, també és un tema que des de l'Ajuntament i tot l'equip de govern estem molt compromesos i s'està treballant també en tota una sèrie de demandes per aquesta millora que se pugui veure directament en l'estació. Recordar-los també que moltes vegades es han comentat directament en la mateixa comissió la demanda de millores en la seguretat que teníem en tota la zona de l'estació, la demanda que encara estem pendent, reclamant, en aquest cas tant a DIF, la situació d'unes càmeres directament de seguretat, és a dir, que és un treball que s'està fent continu. També tenim una demanda d'ampliació del pàrquing, perquè també quan hem parlat tant en Renfe com a DIF, ells també són partícips i també entenen perfectament el tema de que l'estació de trens, una de les portes d'entrada i eixida del nostre poble, també és una imatge important que tenim en el nostre poble directament com a Almassora i que també volen ells, és el seu negoci i també directament volen millorar-lo. I nosaltres també estem veient aquestes deficiències que tenien, que sabem que en voluntat n'hi ha que anar traslladant-les contínuament, perquè era voluntat que n'hi havia des del Ministeri directament de Foment anar contínuament millorant tot el que significava aquesta xarxa de transport de rodalies. Simplement també recordar-los que n'hi havia una en l'anterior pressupost, n'hi havia una partida de 7 milions 700.000 euros per a costejar tot el que significava el dèficit que tenia Renfe Adif en aquesta zona. És a dir, que ja existia una voluntat per part de l'anterior Ministeri de Foment d'anar poc a poc realment millorant i esperem que si el senyor José Luis Ábalos siga sent el futur ministre de Foment, pues se transforme directament en el que estem parlant, una realitat.
Gràcies, senyor Trenco. Segona intervenció, senyora Belliure, té la paraula. Sí, gràcies, agrair que s'hagin sumat a la nostra moció per demanar un servei útil i de qualitat. Sí que és veritat que s'han realitzat millores en el servei de Rodalia, però si comparem, per exemple, amb el de fa 10 anys, amb el servei que teníem fa 10 anys, l'any 2008, el tren que fa totes les parades de Castelló a València, que és el que para en Almassora, tardava una hora, i ara, 10 anys més tard, tarda una hora i 20 minuts. I el cost del bitllet, l'any 2008, el bitllet d'anada i tornada a Castelló-València Nord costava 5,90 i ara costa 11,60, és a dir, que és pràcticament el doble, i en canvi no s'han aconseguit millores, per exemple, com en la durada del trajecte o en altres qüestions com les que comentàvem de l'accessibilitat de les estacions i dels vehicles. A més, és el que estàvem dient, que són contínues les cancel·lacions sense avís previ o avisant només uns pocs minuts abans a través de les xarxes socials, i també retards. Per exemple, els trens amb origen València i destinació Castelló de les 6:58 hores i de les 8:10 del matí s'han cancel·lat en diverses ocasions en les dues últimes setmanes, i quan se cancela un tren, a més, el següent no el posen doble, i aleshores hi ha falta d'espai, van com a sardines en el tren. Per tant, consideren que s'ha invertit molt en aquests últims anys el 80% dels pressupostos ferroviaris en el tren d'alta velocitat, que només l'utilitza el 3,8% de les persones usuàries i només un 20% en la resta de serveis ferroviaris, que són els que utilitza més del 96% de les persones usuàries i que pensem que necessitarien més inversió. I per tot això han hagut diverses mobilitzacions sota el lema Xiulem pel tren. Per exemple, este dissabte a València o a Ontinyent en van convocar més de 20 plataformes i tenien el suport també d'alguns sindicats i partits polítics com Compromís, perquè des de Compromís fa molts anys que demanem en totes les institucions millores en aquest servei, que considerem que és indispensable i que volem que realment siga útil i que permeta als veïns i les veïnes d'Almassora desplaçar-se als seus llocs de treball o d'estudi amb les millors condicions possibles i sense suposar-los una despesa excessiva. En definitiva, un transport de qualitat i que puga fer deixar el cotxe a casa. Per això agraïm que se sumen a aquestes reivindicacions per atindre i se servei que mereix la ciutadania. Gràcies a vostè. Segona intervenció, senyor Martínez, té la paraula. Sí, és una xicoteta matisació. Ja, donat que el senyor Trenco parlava del senyor Ábalos i parlava del senyor Puig, que efectivament el senyor Puig va ser el que va fer el primer viatge, sense cap tipus d'ànim de polemitzar, jo he dit que si se va fer és perquè en el 15 de desembre del 2017 és quan s'aprova la OSP. Per al seu coneixement, senyor Trenco, per a poder ficar un tren en marxa, primer s'ha d'aprovar la OSP, que s'aprova el 15 de desembre del 2017. Després, en el pressupost del 2018, s'ha de ficar diners per a la compra dels trens, perquè els trens no estan ahí i s'agarren. No, si s'augmenten les freqüències, la maquinària s'ha de comprar. I fa falta també més personal i també s'ha de formar, perquè encara que siguin conductors, s'han de formar també un període de formació per a fer el trajecte de la línia. És a dir, que és tot un procés, de forma que quan va entrar al govern el senyor Sánchez li va demanar al senyor Puig per a poder fer-lo el senyor Ábalos, ja estava tota la maquinària, ja estava en marxa. Vull dir que evidentment va ser, i sense ànim de polemitzar, perquè així el que estem votant és que se millore. I evidentment aquestes millores s'han produït, però bueno, com vostè ha enfatitzat en el senyor Puig, va ser el senyor Puig el primer que ho va fer, però recordar-li que sense la OSP i el pressupost que ja n'hi havia en el 2018 per a fer totes les operacions no haguera estat possible. Simplement aquesta matisació. Gràcies, senyor Martínez. Senyor Trenco, no. Sí? Sí, en aquest cas no anem a tampoc, simplement he fet l'aclaració des de quan s'havia produït directament el canvi, tampoc vull entrar directament en ningun tipus de polèmica, és a dir, l'últim canvi d'augment que s'havia demanat havia anat en aquest sentit i totalment d'acord amb el que s'havia produït directament abans, que era un canvi que poc a poc s'estava fent, però que l'última espenteta en aquest cas s'ha donat per part d'esta proposta que se va fer per part del president. Molt bé, gràcies. Passem, per tant, a la votació d'esta moció de millora del servei ferroviari de Rodalia. Vots a favor? Queda aprovada per unanimitat. Passem a la següent, que és la relativa a... A l'activitat de casa, que en principi s'havien presentat... Sí,
Muy bien. En principi, se havia presentat pues, per a veure la possibilitat de fer una declaració institucional, donar que tots els grups no s'ha adherit, pues, en lloc d'una declaració institucional, pues, tindrem que passar-la pues, com una moció. Per tant, en aquell punt de la moció que fica declaració institucional, que és abans el pàrraf justament anterior als acords, pues, haurà que canviar la paraula declaració institucional per acord. I per a la urgència, jo mateix la justifiqui, bé, pues, pues, si es pareix jo mateix a justifique la urgència, la urgència ve donada que és una va plegar una instància del Club de Casa d'Almassora per a que poguérem portar al ple ordinari de març esta moció i, per tant, el que pretenem ara és donar-li la major rapidez possible a la tramitació d'esta moció presentada per el Club de Casa, com ja dic, a finals de febrer i, per tant, per no fer-los esperar una altra sessió ordinària, volem aprofitar esta primera que se celebra per a tractar este tema, que al mateix temps també pense que deu de tractar en urgència, perquè en moltes ocasions, pues, així, per exemple, en Almassora estem veient lo important que és i el treball que fan, sobretot, per exemple, en el control dels jabalís, que en aquests moments acampen pues, lliurement per tot el terme i estan ocasionant danys molt quantiosos als agricultors d'Almassora i, per tant, pensem que no podem desaprofitar la celebració d'este ple per portar esta moció i és el sentit que jo crec que és urgent. Alguna qüestió respecte a la urgència? Senyor Manrique, té vostè la paraula. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, yo un poco poner en situación esta moción, porque sí que se presenta por parte del Grupo Partido Popular en junta de portavoces, por lo menos así me consta, y a la que el Grupo Socialista sí que manifiesta pues que sí que le llega de la mano del señor Agustí, tengo entendido, del club, la instancia, como dice la señora alcaldesa, del Club de Caza de Almassora al respecto, y que evidentemente pues tratarían de hacer una moción conjunta al respecto. Bueno, la motivación de la urgencia es un poco ambigua en cuanto a que, vale, que es el Club de Caza el que lo promueve, haciéndola llegar al equipo de gobierno, pero en este caso, pues yo simplemente no veo motivo de urgencia para que no venga por la vía ordinaria. Cuando, evidentemente, también constatar en este caso de que el Grupo Socialista, pues por tema, entiendo que electoralista, pues se quiera hacer partícipe de una propuesta inicial del Partido Popular. Evidentemente, los tiempos son los que son. Y yo simplemente manifestar en cuanto, por todo el procedimiento este, en cuanto a lo que refiere de fiarse o no fiarse de los políticos, señor Agustí, usted el viernes me vio y me dijo que la moción modificada ya la tenía el secretario, ¿vale? La moción modificada la tenía el secretario ya para poder para poder tener disponibilidad de la moción. Y eso es falso, mintió. Nos la ha hecho llegar a todos los grupos minutos antes de que empezara el pleno. Yo simplemente eso, reincidir en su hasta mediocridad mintiendo. O sea, no sabe ya ni hacer las cosas dignamente y miente hasta la saciedad. Simplemente, evidentemente, son las pruebas y evidentemente voy a votar en contra de la inclusión, por cuanto no se ha hecho como procede y por coherencia voy a votar en contra y votaré en contra al respecto sobre el fondo. Muchas gracias. Pero no invente, señor Manrique. Sí, sí que se inventa, porque damunt vostè no estava present. El Partit Popular va portar una moció i jo simplement vaig ficar damunt de la taula, la que havia presentat el Club de Casa per registre, i ho vaig explicar d'aquesta forma, vaig dir, esta és la moció que ha presentat el Club de Casa per registre. El Partit Popular portava una pròpia i vam aplegar allà l'acord que era, com eren molt semblants i vam estar repassant-les en la Junta de Portaveus, eren molt semblants, vam dir, podem fer un text refundit. I ja està, i això és el que vam fer. Ningú s'ha aprofitat de la del Partit Popular, ni el Partit Popular s'ha aprofitat la de ningú.
eren una que havia passat per registre i l'altra que presentava el Partit Popular i que per simplificar pues, vam decidir que era una boba pues, portar les dos a l'oro i per això, i no, ni és, no sé, de vostè qualifiqueu com vulga, però això és la realitat, no invente coses que damunt vostè ni estava, és que mos vol fer creure coses que vostè ni siquiera ha presenciat. Bueno, ja no, res més, respecte a l'urgència, perquè és molt cansat això. També respecte a l'urgència, senyora Bagant, té vostè la paraula. Gracias, señora alcaldesa. Independientemente de por qué esta moción no está en el orden del día, es cierto que se habló del Partido Popular y el Partido Socialista hacer una en conjunto, pero yo creo, de verdad, que mi voto es en contra de la urgencia, ya no solamente porque no esté a favor de la caza, es que creo que esto puede esperar al próximo pleno perfectamente, porque creo, señora alcaldesa, y usted me dará la razón, porque creo que la tengo, que se están cazando jabalíes porque Consejería lo está permitiendo, no hay prisas, de hecho les da las licencias a todo aquel que la pide para hacer lo que es el tipo de caza de la espera, esa no sé qué historia. Por lo menos eso es lo que a nosotros nos ha llegado, que aquí en Almazora hay gente que está cazando jabalíes. De hecho, hay dos personas que me lo han dicho personalmente que les han dado licencia para cazar jabalíes. Entonces, yo esto de la urgencia, porque están haciendo muchos problemas, creo que no consideramos que sea tan urgente. Puede esperar al pleno siguiente. Gracias. Ya, segundo turno de palabra respecto a la urgencia. Señor Manrique, te la palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, podemos puntualizar en que si no estaba, evidentemente no estaba presente porque no soy parte de la Junta de Portavoces, pero la realidad es la que es. Poco difiere de la realidad. La presentó el Partido Popular y ustedes solo presentaron o solo enseñaron una instancia del Club de Caza Almazora. Y esa es la pura realidad. La pura realidad es la que yo vi al señor Agustín, que me dijo que la moción conjunta ya la tenía el secretario. Y eso es falso. Usted mintió. Me mintió y es así la realidad. Y punto, pelota. Muchas gracias. Vale, pasemos a votar la urgencia. ¿Vota a favor de la urgencia? ¿Vota en contra? Queda aprovada la urgencia, per tant, anem a tratar el fons. Per al fons, senyor Agustí, té la paraula. Sí, senyor Manrique, jo, de veritat, me declaro mediocre, incompetent, lo que estic és al borde de suïcidar-me. De veritat, i li ho dic en tota sinceritat, perquè, i a més, li demane una cosa, que rectifique, perquè en ningú moment li vaig dir que la moció estava feta. Si vostè no s'entera, no vol enterar-se i vol seguir en esta sarta de mentires que vostè verta així, és mentira. Vostè estava al costat de la fotocopiadora. Vaig tindre el detall d'explicar-li que s'havien presentat dos mocions, una del Partit Popular i una de Compromís, i que nosaltres havíem aportat no una moció, ni per córrer d'electoralista ni res, una instància que havia arribat per registre, i en ningú moment li vaig dir que el senyor secretari tenia més que estrès text, estrès. La instància presentada per l'associació, si me deixa parlar li ho agrairé, perquè de veritat és que, li ho torno a repetir, jo si vol, mire, que consta en acta, som mediocre, i ho deixem ja ahí, ja, però pa sempre ja, perquè de veritat, és a dir, de veritat, és que mos porta a porta del suïcidi, és absolutament absurde. Ara fa un rato ha dit que li consta que administrativament votaria a favor de les rodalies perquè s'havia presentat a la Junta de Portaveus. I aquesta ja no li pareix. La seva coherència ni està ni existint ni se l'espera. Però de veritat li ho dic, ja li ho dic, si me permetís l'expressió, enfadat, perquè en ningú moment li vaig manifestar que estava ja redactat. De fet, s'ha redactat avui. I per això li he tingut també el detall de remalilar. El problema saps quin és? És que al final amb vostè, conforme hem dit, ni siquiera això farem. Perquè és que no val ni la pena. No val ni la pena. Ni explicar-li, ni donar-li documentació, ni cridar-lo a cap puesto. Perquè vostè, de veritat, l'únic que busca és crispar. Com fa un moment ha crispat en algo que ningú ha pogut entendre. Que és que està d'acord amb un tema i votarà en contra. Per l'urgència. És que això no és que siga inaudit, ni és que siga mediocre. Això és que és absolutament d'incompetent. D'incompetència política i personal i d'incoherència. De qualsevol manera, li agrairia que rectifique, i li ho dic en tota altra volta la sinceritat. En ningú moment li vaig dir que estava feta. No li vaig poder dir perquè, mire, jo almenys les coses m'entere. Perquè estic present,
perquè m'interessa, perquè faig el seguiment i perquè tinc responsabilitat. Vostè ninguna de les coses fa. Ninguna. I quan li vaig manifestar, li vaig dir, el senyor secretari té la instància presentada pel president del club de casa, la que ha presentat el Partit Popular, i una de compromís per al tema Rodalies. Sí, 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 gràcies, gràcies. Això és el que vostè va dir. I va seguir mirant la pantalla de l'ordenador, que imagina que estaria mirant els decrets. I és la realitat, per tant, és que de veritat, uno té que així aguantar el que vostè sigui capaç de construir un relat que li torni a dir, com a novel·lista de ciència-ficció, vostè no té preu. Com a polític, des de luego, zero. I li demane, per tercera vegada, que rectifique. Anant al fondo, hem entès que això és una declaració en la que d'alguna manera, per això, van considerar, no una moció nostra, o si li queda clar, no hem presentat una moció perquè el Partit Popular l'ha presentada i hem corregut i no sé què, i el fin de setmana, i d'ací un rato ja no sé ni on hem estat este cada setmana ningú. No hem fet això, teníem una instància presentada, no la vaig presentar ni jo, també li ho conto, li ho poden contar els demés, la va presentar la senyora alcaldessa perquè era algo que va arribar per registre, i vam dir, home, per portar les dos les fusionem, i això és el que jo li vaig explicar. Ara sí, serà l'última vegada que li explicaré algo. També li ho dic, l'última. I ja em pot preguntar, perquè tampoc li contestaré, ni tinc cap obligació perquè vostè damunt és una persona que no es mereix ni el respecte ni ningú tipus d'argument com acaba de fer en aquest moment mentint descaradament. I per quarta vegada li demano que rectifique. Gràcies, senyor Agustí. Per a parlar del fons, primer, senyor Manrique, té la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Ha començat la seva intervenció dient que estava al costat de la fotocopiadora, després ha dit que estava davant d'una pantalla mirant els decrets. Pa que veiga vostè si mentís, o sigui, hasta ahí, hasta ahí. Respecte al fons, senyor Manrique. No, no, jo simplement... Respecte al fons, senyor Manrique, li demana que veiga el vídeo, ha començat la vecina. Mos podem cenyir a la moció, mos dona igual on estava vostè. Sí, val, mira el bar, sí, en ve baixa. Simplement això, no rectifique res perquè de fet quan vaig acabar de veure els decrets vaig anar a secretaria d'alcaldia per veure si havia, era veritat que ja tenia, disposava de la moció i evidentment inclús este matí he vingut a veure si ja finalment... Si acaben de dir que s'ha fet esta vespre, senyor Manrique, és que no escolta vostè respecte al fons de lo que dic. Ara estic en torn de paraula, senyora alcaldessa. Respecte al fons té algo que dir, perquè tenim que debatre sobre els punts de l'ordre del dia. El senyor Agustí també ha fet menció de lo que, menys del fons, ha parlat de tot. Jo simplement estic defendent-me. En este cas, senyor Agustí, no me retracte, evidentment vostè me va mentir, jo vaig actuar en conseqüència, vaig baixar a veure si estava la moció, no estava la moció, no és només no estava la moció el divendres, sinó que no estava este matí, mos l'ha fet aplegar moments abans de que començara el plenari. Moltes gràcies. Molt bé. Senyora Vagante, vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Jo, si me permite, me centro en la moció. ¿Vale? Voy a ser muy mediocre. Bueno, fuera bromas. Nosotros ya saben que no es que, aparte de que no estamos a favor de la caza, bueno, pues me gustaría que algunos de ustedes pues leyeran informes, porque toda esta moción de la caza, de verdad que cuando la lees parece que es que la caza es algo increíble. ¿Ustedes saben que hay un 1,5% de cazadores en este país? Que hay 46 millones de españoles que no somos cazadores, que tienen el 80% del terreno español para cazar en cotos privados que se pagan millonadas. Yo de verdad que yo entiendo que mis criterios son muy empáticos por los animales, que considero que no tenemos necesidad de matar los animales que viven en libertad. También es cierto que, por ejemplo, con lo de los jabalíes, no sé si saben que hay granjas de jabalíes que se hacen en grandes cotos para que haya muchos para cazar. Se han soltado 1.350.000 perdices rojas provenientes de granjas para la caza en cotos millonarios. O sea, aquí hay un lobby enorme, enorme y poderoso que conlleva mucho dinero, pero que hay muy pocos cazadores, y el típico cazador este que tenemos la imagen de un señor que iba a cazar él solo, que conocía muy bien lo que era la tierra, el entorno y los animales, eso está desapareciendo casi completamente. De hecho, cuando se permite la caza, por ejemplo, el oso pardo en el norte está prácticamente desaparecido por la caza, los lobos, los zorros, además incluso cuando los prohíben, pues hay gente que los caza. Eso es terrible, que por placer se maten animales. A nuestra manera de entenderlo, es un gran error
promocionar este tipo de deporte, matar por matar. Pero aparte de todo eso, yo me gustaría de verdad que viera, por ejemplo, hay ciertas páginas, ahora mire, se me ha olvidado la hoja donde tenía anotado, donde hay muchísimos ciudadanos de pueblos pequeñitos que dicen que es muy importante para que no se despoble los pueblos rurales y todo esto. Hay muchísima gente que dice que eso es una gran mentira, porque a sus pueblos no les reporta nada positivo, sus tierras son cotos de gente que tiene mucho dinero y que a sus ciudades y a sus pueblos no les lleva nada bueno, excepto a veces un gran problema porque no pueden pasear con normalidad, los cotos tienen un cierto tiempo que tienen que estar. Claro, no puedes pasear porque es peligroso, no se puede hacer senderismo, no se puede ir en bicicleta. Me gustaría, de verdad que se me ha olvidado la hoja donde lo tenía anotado, para que vieran toda la cantidad de información que tienen las personas. Y le digo, son 1,5% de cazadores y 46 millones que no lo somos. Alguna cosa me gustaría que de verdad me dijeran, por ejemplo, cuando se hacen, por ejemplo, los cazadores, que yo no dudo que haya buenas personas cazadores, pero ustedes saben que en el último año han matado 50.000 galgos los cazadores. Eso es un efecto secundario de la caza, y como eso podría decirles muchas otras cosas más. Yo de verdad que intento no ser vehemente en este tema, porque ustedes saben que es algo que a mí me afecta. Intento ser un poco pragmática, equilibrada de lo que es una economía, una realidad. Y lo que ustedes ponen en la moción, desde luego, no es una realidad. Ustedes nos quieren hacer un poco entender que es algo fantástico, único e imprescindible para la biodiversidad. Ustedes saben, por ejemplo, que hay, por ejemplo, 25 millones de animales matados al año. Estos son datos oficiales del Ministerio, de Agricultura, y que por la biodiversidad hay un gran peligro, porque hay especies que se sueltan en masa, que están criadas, y son especies invasoras o exóticas, y luego es un gran problema y un gran desequilibrio. Esto hay informes reales del Ministerio de Agricultura, que no nos los hemos inventado. Entonces, hay cosas en esta moción que desde luego no solamente es que no estemos a favor de matar por matar, sino que además no son datos reales. Gracias. A usted, señora Bagán. ¿Alguna intervención? Sí, señora Agustí, te vostè la paraula. Sí, jo lamente, però no puc tampoc deixar la qüestió conforme la manifestada. Després intentaré, si tinc temps, senyora Bagán, d'aportar els datos que crec que costen en l'exposició de motius, senyor Manrique. Divendres, 8 de març, segona planta. Aproximadament les 11 i pico, que he vist del bar ara, més o menys, serien 6 hores. Jo vaig vindre perquè, evidentment, conseqüentment i coherentment, la senyora alcaldessa i els membres de l'equip de govern estaven de vaga, vaig passar un moment per l'Ajuntament, considerava que també teníem un poc la responsabilitat perquè, evidentment, l'Ajuntament estava en funcionament. Per tant, li torno a situar, segona planta, davant d'intervenció, la línia en ordenador, vos estava sentat i era jo que anava a la fotocopiadora. Entre l'ordenador i la fotocopiadora no deuen d'haver més de... no crec que arribi al mig metro. I serà la situació, i li vaig fer el comentari de si sabies quines mocions s'havien presentat. No li vaig dir que la moció estava feta, reformada, li vaig comentar les tres, ho he dit abans. De qualsevol manera, mire quina és la seva actitud, la seva. Si vostè va baixar baix, va entendre, va considerar que jo li havia dit això i no estava, podia haver pujat i haver-me preguntat si és que va ser un malentès, que li assegure que no li ho vaig dir perquè en ningú moment jo era conscient que la moció s'havia ja reformulat. De fet, assegura hasta este matí, quan hem tornat a parlar després de la Junta de Govern, i hem dit, bueno, intentem parlar, en este cas, en el portavoz del Partit Popular i comuniquem-li. I això és la realitat d'algo senzillo, fàcil, que no veig que vostè més d'allà i la mente una altra vegada que siga incapaç de rectificar. Vostè és incapaç de rectificar mai. De qualsevol manera, si haguera tingut una actitud com fan altres membres, com en aquest cas el senyor Vinyals, que ara no forma part de la Junta de Portaveus, i en més d'una ocasió ve a preguntar si n'hi ha un tema, si ja ho teniu. De fet, al respecte, el senyor Vinyals després li ho pot manifestar, també va preguntar si la teníem i li he dit que encara no, que estem a ti perquè ell volia assignar-la. I de fet l'ha signat fa un moment. Però vostè no. Ni és de fiar, ni serà de fiar mai, i a més és un mentirós perquè no ho vull rectificar. Gràcies, senyora Agustí. Passem a la votació. Vots a favor de la moció. Vots en contra. Abstencions. Queda, per tant, aprovada. Senyor Martínez, té la paraula per a explicació de vot. També molt breument, perquè no he volgut entrar en el circo, perquè volia centrar-me en el que estàvem, evidentment.
i dir bàsicament perquè han votat que sí i dir que efectivament vam proposar una moció en la Junta de Portaveus que esta, diferia un punt en el respecte a la que s'havia presentat per part del club de casa, i el que van proposar va ser que s'integrara aquest punt que diferia en la moció, que és la que han signat, i que tinc que dir que avui he mirat ara a les 12:41 m'ha cridat la senyora alcaldessa per a dir-me que era aixina. Per tant, diguem que això ha sigut el procés i els tempos, per la meva part. Dir que nosaltres, evidentment, ho recolzàvem, perquè entenem que és un sector que és... dins del camp i de les zones rurals, nosaltres vivim en un entorn més urbà, però sí que és cert que en la nostra província mateix n'hi ha pobles que tenen aquesta activitat i que ajuda, a pesar de lo que s'ha dit, ajuda a fijar població en el nucli rural. Al voltant són un total d'uns 187.000 llocs de treball en tota Espanya, que contribueix per un costat a la neteja del camp i a la protecció contra incendis i altres tasques de manteniment del camp. Per un altre costat també n'hi ha que dir que n'hi ha, evidentment n'hi ha informes. Jo no he llegit els informes o papers que s'han dit així, però evidentment n'hi ha informes, entre altres, de la Universitat de Cambridge, que crec que està fora de tot dubte de la seva fiabilitat respecte a les bonances que pot tindre. Evidentment n'hi ha una sèrie d'estereotips que n'hi ha, que són clichés i estereotips en contra de la casa, que cada un, afortunadament, estem en una societat lliure i cada un podem pensar el que vulguem, però evidentment des del grup municipal popular entenem que és una activitat econòmica important per a molts pobles, i torno a repetir, el més a prop és en l'entorn de Castelló, en la província, n'hi ha molts cotos i moltes persones que treballen en la conservació, i per tant són llocs de treball i és una manera de mantindre població en les zones de l'interior. Per tant, aquests són els motius per als quals han votat a favor. Gràcies, senyor Martínez. Senyora Belliure, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, des de Compromís hem manifestat en moltes ocasions la nostra postura respecte a la casa, sobretot pel que fa als mètodes tradicionals com el parany. Som conscients de la problemàtica de les espècies invasores i estem d'acord que es controlen aquestes espècies a través de la casa amb permisos especials, perquè, per exemple, els porcs senglars suposen un problema per a l'agricultura i aleshores sí que pensem que s'han de controlar. Però en aquests temes que eixen sempre en període preelectoral, l'única cosa que demanem és que es tinga en compte tant la seguretat de les persones com el benestar dels animals. I en aquest cas, en el de la casa, ja hi ha una reglamentació. El que faria falta millorar seria, al nostre parer, diferents qüestions, com per exemple la prevenció per a evitar accidents, ja que les armes llargues, les que estan legalment autoritzades per a la casa i es poden tindre a casa en un armer si es passen les proves pertinents i es disposa dels corresponents permisos, deixen encara un bon grapat de víctimes. Han sigut més de 150 els valencians i les valencianes que han mort per arma llarga des de l'any 2000 i han resultat ferides més de 400 persones. I a altres comunitats autònomes la xifra puja més de 1.000. Per tant, caldria treballar més en la línia de la formació per evitar accidents. I altres qüestions que també considerem que caldria millorar són que hi hagi un major control i se sancione a qui no complís les vedes i a qui excedís les limitacions establertes per la normativa pel que fa, per exemple, al nombre de peces permeses. Però, llevat d'aquests aspectes a millorar, l'activitat no considerem que estigui en perill. De fet, cada any s'expedeixen a la Comunitat Valenciana al voltant de 45.000 llicències de caça i pesca, de les quals 40.000 són renovacions i 5.000 són noves llicències. I una de les queixes de les federacions de caçadors, que era l'excessiva burocràcia exigida per la Generalitat cada any per a renovar les llicències, ha sigut escoltada i des del mes de maig de l'any passat la Generalitat ha habilitat una aplicació informàtica per a tramitar les renovacions online de manera senzilla i sense esperes. Per això considerem que la moció és una declaració d'intencions que no aporta res de nou, no fa cap aportació en cap d'aquestes línies de treball que pensem que cal seguir, i per això la nostra abstenció. Gràcies, senyora Belliure. Tractades les dues mocions que teníem damunt de la taula, anem a passar a l'apartat de precs i preguntes. Com sempre, quins regidors volen formular precs o preguntes? Val, pues anem a començar per les preguntes del senyor Claramonte, que vostè la paraula. Sí, volia traçar, gràcies, senyora alcaldessa, volia traçar-li un prec perquè el fer arribar per delegació de competència li correspondria al senyor Agustí, però com ha donat el dato el senyor Beltrán fa cosa d'una horeta, pues m'agradaria que l'ho trasladara d'ell.
Ha dit, farà cosa d'una hora en el debat del tancament pressupostari de l'any 2018, que durant 4 anys han disminuït el deute de l'Ajuntament en 9 milions d'euros. Això voldria dir aproximadament que inclús podien tindre una punta de tesoreria addicional a 2 milions i mig d'euros, amb la qual cosa no es faria falta ni una pòlissa de 3, ni de 2, ni de 1. Jo m'agradaria convidar-lo a que rectificarà el dato perquè a 31 del 12, duent el calendari d'amortitzacions de l'any 2015, estem parlant de que se van trobar vostès 6.632.782 euros. Si n'han amortitzat 9 milions, a mi no m'hi sent els comptes. Era per si volia rectificar tot. Evidentment, jo crec que se trata d'una errada i l'últim any se van amortitzar aproximadament 900.000 euros. Crec que li sobrava un zero en la xifra que ha donat. Eren en el darrer any 900.000, entenc jo. Senyor Martínez, també té vostres preguntes. Sí, són dues o tres qüestions molt ràpides. Una també era per pregar-li que li recordara també en el debat pressupostari que hem tingut, que li recordara al senyor Beltrán, perquè ha dit una qüestió, que li recordara que l'últim any va haver una baixada del 24% de l'IBI. Simplement això, que li ho recorde. I després, mire, una qüestió, li vam presentar, senyora alcaldessa, una instància relativa a un tema d'un desfibrilador que ens va vindre donada per una denúncia que ens fan els propis usuaris del pavelló. Vostè ens va contestar que se va adquirir i es va col·locar el passat 2018. Jo no vaig a dir-li el que ens van dir ells quan li van traslladar la seva contestació, però sí que li pregaria que vostè que li pregunte als propis usuaris quan se va adquirir, quan es va retirar, quant de temps han estat sense desfibrilador i quan el van col·locar per a la foto aquesta que van traure. Ho dic perquè estan molestos per la informació que se va donar, perquè ells, nosaltres vam traslladar la informació que ells ens van donar i el que han fet és traslladar i ses queixes i li han traslladat la contestació de vostès. Sinó que, per favor, li pregaria que parlen ells perquè la informació que vostès van donar no se correspon en el que ells ens van dir i en la sensació i els datos que ells tenen. I després una altra qüestió, i esta seria l'última. Mire, en la utilització de la pàgina web, durant tota la legislatura no han dit res perquè, bueno, ha sigut partidista, absolutament partidista, on se donava informació, però a la mateixa vegada s'aprofitava per a fer crítica en el Partit Popular, bueno, informacions que, bueno, vostès és la línia que han portat i, bueno, vostès són els que ho han portat. A nosaltres, sincerament, no ens ha agradat. Però, bueno, ha vist que hem sigut respectuosos en aquest tema, però sí que és cert que des del dia 5 d'este mes se van convocar les eleccions. A partir d'ahir, la LOREG té una sèrie de limitacions respecte a les qüestions que se poden publicar, les actes que se poden fer, etc. etc. Ja li dic que des del dia 5 vostès han incomplit aquesta llei dos vegades. Demà, i ja li anuncie, li pregaria que, bueno, pues que donen les instruccions oportunes a les persones que porten la web per a que siguin cautelosos en el compliment d'aquesta llei, i ja l'anuncio que demà davant de la Junta Electoral anem a presentar una denúncia contra l'Ajuntament d'Almassora per aquest ús de la web de forma partidista i saltant-se la llei en aquest sentit, que després del dia 5 de març, com li dia, té una sèrie de limitacions. Senyora Bagán, el seu torn. Gracias, señora alcaldesa. Ante todo, de verdad yo le pido disculpas al señor Rique si cuando le he dicho el comentario le ha molestado. De verdad que nunca es mi intención ofender a nadie, aunque lo lamento si se ha ofendido, de verdad, lo siento. Nada, simplemente decirle a la señora alcaldesa, no sé si recordará, cuando le dije que mandar una carta del ayuntamiento a consellería por lo de la plataforma de contaminación, pues no ha sido, o sea, no le he comentado nada porque ha sido directamente la plataforma la que lo ha hecho, pero sí que quería comentarle, después del proyecto este que se habló, de la pantalla verde, todo esto que la verdad que fue muy interesante, fue muy positivo, sí que quería comentarle, por ejemplo, que me han enviado a la plataforma que Almazora del Grau debería estar muy pendiente porque este año se ha comprobado que 57 veces, no ni una, ni dos, ni tres, ni 20, 57 veces el límite de partículas en suspensión se ha superado, 57 veces. Eso creo que es para que nos preocupemos un poquito. Después, las quejas de los vecinos de la Playa de las Olores también se ha comprobado varias veces, ayer sin ir más lejos,
que cuando hay valores medios de benceno, subidas de benceno, es cuando más mal olor hay. Entonces, quizá podríamos, de alguna manera, o la señora alcaldesa o el equipo de gobierno, nuestra sugerencia es que hablen con los empresarios a ver qué es el por qué viene este olor, qué creen que va relacionado. Esa es nuestra sugerencia. Y nada más decirles simplemente que insistimos de nuevo en lo de los semáforos de la avenida José Ortiz, calle San Luis, calle La Alcora, que sí pueden estar encendidos por lo menos hasta las 11 o las 12 de la noche, porque, bueno, hay gente que ha tenido ahí unos sustos, porque a las 9 de la noche se pone en el ámbar y hay mucho tráfico. Ya lo hemos dicho en un par de plenos más, pero bueno, simplemente. Y luego hay una... Esto también se lo llevo a ustedes aquí al pleno, porque nos dijeron hace unos días, en el donde está el Pipicán del Pío XII, ahí están estas naves y tal. Bueno, ahí hay un animal que tiene dueño, pero está siempre constantemente suelto por la calle, le gruñe a las personas, le gruñe a los perros, le gruñe a todo el mundo. Y esto no lo digo para que ustedes actúen y vayan a por el perro, sino si saben quién puede ser el dueño directamente. La policía local creo que tiene alguna noción, porque alguna vez ya se les ha comunicado que este animalito, pues bueno, está acostumbrado, lo han educado así, la culpa no es del animal, pero él sale por ahí, sale por todas partes, ha habido problemas con coches porque casi lo atropellan, según donde va, pasea, si hay personas, a veces gruñe, y pues el animal, pues bueno, tiene ya sus años y es un poquito, más que nada por pedirle al... Aunque les parezca una tontería traerlo al pleno, para mucha gente no han conseguido que la policía en sí localice al dueño o tome decisiones. Nada, muchísimas gracias. Gracias a usted. Señor Manrique, les hago las preguntas. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primer lugar, agradecer la rectificación de la señora Bagán. Y después yo, pues manifestando una serie de preguntas, bien, ustedes presentan mociones a través de urgencia, en este caso al apoyo de la caza. Yo le voy a hacer otra realidad, que es las urgencias más próximas, las de nuestros ciudadanos que nos hacen llegar sobre las necesidades reales que presenta o carece nuestro municipio. Y se lo vuelvo a repetir encarecidamente y tenazmente, o como quiera llamarlo, que hay sobre los bancos de la calle San Jaime. Hartos están nuestras personas mayores de decirme que qué pasa con los bancos constantemente. No se pueden sentar y son muchos los que pasean por esa zona y carecen de herramientas para poder sentarse decentemente. Ya no digo que se sienten, como dije en alguna ocasión, en la borera de la acera. Luego, sobre otro hecho, que es el tema de la rotonda de Perisagós, ya presenta signos de peligrosidad. Hay bloques que ya, en caso de que tropiece un vehículo, pueden... Sé que hay una intervención, y así lo ha manifestado el señor Joan Antonio Trenco, de intervención al respecto, pero hay bloques que presentan peligrosidad. No sé si ha sido... Yo hoy... Esta mañana creo me ha parecido ver un bloque todavía de manera peligrosa. También sobre el tema de las baldosas de Santa Isabel en la parte trasera. Queja sobre todo cuando llueve que se moja la zona de trasera al kiosco de la parte, la zona más próxima, por decirlo de alguna manera, a la avenida Castellón, las baldosas que continúan sueltas en Santa Isabel. Respecto al tema de, lo comenté también en el pleno pasado, se sigue sacando basura, vamos de cara al calor, estos días hemos padecido temperaturas veraniegas y se continúan sacando basura orgánica en los contenedores, simplemente de alguna manera que se regule esto, porque vamos, ya repito, de cara al calor y los olores pues evidentemente son molestos. Volver a hacer incidencia sobre nuestro patrimonio en el estado en el que se encuentran las boqueras. Si se ha hecho algo, se va a hacer algo sobre la restauración de las que hay en la Rambla y para cuándo más o menos se puede esperar algún tipo de intervención. También me gustaría saber la situación actual sobre el colegio Rechina, en qué situación se encuentra, en qué fase nos encontramos y para cuándo, o temporalidad o fases de reemprender las obras, para cuándo se esperan. Luego, también sobre la comisión, lo dije en la comisión que se creó por el tema de la pantalla verde,
Yo como ciudadano, como concejal, sí que le pediría, señora alcaldesa, que exigiera, lo comenté en la propia comisión, yo creo que no es suficiente el sufragar el coste del proyecto por parte de las empresas del Serrallo. Hay que mediar de alguna manera para que se impliquen más en una aportación económica para poder sufragar estos costes y que se puedan realizar cuando menos cuanto antes. Y también en la propia comisión se lo dije sobre el estudio, porque evidentemente una responsabilidad de alguna manera civil o como se quiera llamar debe de haber con estas empresas del Serrallo en cuanto al tema de enfermedades y afecciones respiratorias. Yo le pedí en esa propia comisión que se hiciera un estudio sobre las posibles enfermedades y afecciones respiratorias que tiene la población de Almazora en comparativa con otros pueblos de alrededor, si hay un mayor incremento de estas afecciones y de estas enfermedades que se pudieran derivar de lo que es la actividad empresarial de las empresas del Serrallo. Y después, un poco fiel a mi tesitura de lo que he dicho antes, de que no me fío de los políticos, y se lo he dicho antes y se lo vuelvo a decir, de cumplimiento de lo que se acuerda en el plenario. Usted se aprobó en pleno dar dación de cuentas del estado de situación de cuántos acuerdos se aprueben en el pleno. Yo simplemente, que como político, como presidente del órgano que regenta, pues dé cumplimiento, porque evidentemente su credibilidad pues ahí queda manifiesta. Se lo reitero, creo que ya de hace más de un año, sigo insistiendo, pero la realidad es la que es, y evidentemente los hechos son los que son y sobran palabras. Muchas gracias. Gracias a usted. Ahora, la señora Bagán, sí que ha planteado alguna pregunta. Sí. En la misma reunión en que estuvo el secretario autonómico de Medio Ambiente, le trasladamos todas las cuestiones relativas al funcionamiento de los medidores y a las cuestiones planteadas por la propia plataforma, ya que estaban presentes y vinieron hasta aquí. Lo primero que les hicimos conocer, la señora Gómez también, fue este interés de Almazora por conocer a qué se deben esas diferentes mediciones y qué remedios van a poner. Además, también, entre otras cosas, es que iban a demandar la instalación del medidor prop de la zona del Serrallo, en aquello que se creguera que era pertinent també, i que el mateix s'integrarà en la xarxa de medicions de la conselleria, perquè enteníem que això era necessari, i si no li ho vam traslladar al secretari autonòmic, i també li vam fer aplegar pues, la nostra sol·licitud de que ficaren un aparell que poguera medir les partícules de benzè i aquelles altres que vam aprovar en la moció. Vam aprofitar que va estar així per a parlar també d'aquest tema. En quant al semàfor, sí que li tinc que dir, senyora Bagán, que el del carrer Sant Lluís en aquest moment no pertoca fer-li cap ajust, perquè sap vostè com està respecte a les obres i per tant i que finalment també ve la seva eliminació i per tant ja no tindria ningun sentit i tornaré a parlar en policia perquè sí que vaig fer aplegar i sa petició en diverses ocasions i no entenc per què encara no s'ha ajustat i se semàfor a un horari més ample, que sí que ho vaig fer aixina constar també al cap de policia. I en quant a la situació que ha manifestat respecte al gos, pues, bueno, intentarem averiguar qui és el seu amo per a fer-ho aplegar. Per les que ha fet el senyor Manrique, els bancs del carrer Sant Jaume, pot dir a les persones que ho han fet, i jo també ho he fet, a les que m'ho han demanat a mi, que ara en aquests moments, que ja no n'hi ha obres allí, i entenem que no hi ha un perill, sí que estem en condicions, jo li vaig explicar jo que mentre hi hagueren obres no anàvem a ficar bancs perquè no ho creiem oportú, i ara en aquest moment pues sí que van a col·locar-se. En quant a la rotonda de Peris Agost, este mateix matí, sí que estaven les pedres, però és que estaven totes alçades, perquè les alça l'empresa que està allí fent obres des d'este matí. Estan allí, des d'este matí. Des d'este matí estan treballant allí i han alçat el que n'hi havia per a tornar-lo a reposar i ficar-lo adequadament. En quant a les baldoses de la plaça Santa Isabel, pues bé,
hi haurà que tornar a fer una altra actuació, no sé, ja pareix que siga que algú adrede les meneja, perquè no entenc jo. En quant a la basura orgànica que vostè ha dit que se regula, està regulat i ho fica en l'ordenança, ho fica també en cada un dels contenidors de la basura, té la informació de quan se pot tirar o quan no se pot tirar. Des d'ací aprofitar aquells que visguen la videoactiva, pues, que fer una crida al civisme dels almassorins i de les almassorines per a que facin ús dels contenidors adequadament i que deixen en cada contenidor les deixalles que pertoquen i sempre dins del contenidor, que en moltes ocasions ens estem acostumbrant a aquestes fotografies d'una almassora, en moltes ocasions bruta, i contenidors en fem al voltant, quan els contenidors realment estan fins buit, se n'han ficat de reforç i ni siquiera això s'utilitzen correctament, o les bosses que se porten són massa grans, no caben per el forat, i és pues, que fem aquest xicotet esforç de deixar-ho on pertoca i que la regulació està feta, falta que se complisca. En quant a les boqueres, és que jo també ja tornar-ho a explicar, però ja no sé com tampoc dir-ho. Les boqueres no són de l'Ajuntament, pertanyen al sindicat de recs i són els que tenen que portar a cap les intervencions. Per tant, si nosaltres anem a fer una intervenció en les boqueres, no. Respecte a la que va tenir l'accident, ja li hem explicat també que se va obrir l'expedient, que per part del sindicat de recs se va presentar la llicència d'obres i que és un expedient obert per a que reposen allò que no se va fer correctament, si així nada pertoca, quan acabe la tramitació d'aquest expedient, i a la resta pues, és el sindicat de recs el que té que fer i ses obres. En quant al col·legi Regina, segons la informació que jo tinc de la pròpia conselleria, se mantenen els plaços que va donar el conseller Marçà, que a principis de maig podria estar represa de nou la construcció del col·legi. Me consta que en aquest moment ja s'han solventat les al·legacions presentades per les empreses que van fer una oferta en baixa temerària i que està propera a la seva adjudicació. En quant a els costes d'execució de la pantalla verda, pues ja ho van manifestar en aquella reunió que vam tindre, així no se va donar a conèixer, i allí saben les pròpies empreses que ho van sentir de la seva boca i de tots els que estàvem allí, de la nostra pues bé, voluntat de que col·laborassin més de lo que ja han col·laborat en aquest moment, que ha sigut en la redacció del projecte i en l'obligació d'ells mateixa de fer obres dins del seu recinte. I el mateix respecte a l'estudi de les afeccions, pues, ho van manifestar així, i si no ho van sentir pues, el secretari autonòmic, el director general i també les empreses que estaven allí presents. I després ja no m'ha plantejat a vostè ninguna qüestió més, perquè el compliment dels acords, mire, més que donar-li l'acció de comptes, donar-li l'informe, en tindre suïs oberts i donar a compte de que ja s'estan executant moltíssimes d'aquelles qüestions que s'han plantejat així, a pesar de que a vostè li pese i no li faci gràcia que això siga així, però moltíssimes de les mocions que s'han aprovat així ja s'han portat a terme les actuacions, com per exemple aquella que va vostè demanar d'esvolar dos aquells de la plaça per a eliminar valles, com les escales del aparcament, com l'homenatge a les calderes que va demanar el senyor Vinyals i moltes altres que han ficat els desfibriladors, que la senyora Bagan va dir, i que en la modificació de crèdits que portarem a terme en breu pues, també hi haurà en les escoles. Moltíssimes d'aquelles mocions no fa falta que vostè mateix ha parlat de la càrrega de treball del senyor secretari. Mos pare... Sí, i no li dic que no ho farem. Se va aprovar i se li farà esa dació. No, vostè no patisca. El que li estic dient és que considerem molt més important executar-les que estar fent informes de les que s'han executat. Això és el que jo li dic. I que si tots tenim els ulls oberts, mos donar en compte que moltes d'elles ja estan en el carrer en aquests moments produint beneficis per a tota la ciutadania i portant-les a terme, i nosaltres encantats de que així no siga, i tranquil que quan aplegui el moment de l'informe pues el tindrà també vostè damunt de la taula. Moltes gràcies a tots i s'alça la sessió.